Workaholic. A ti también te lo han dicho, ¿verdad? O eso de no hagas spoiler. Nos pasamos la vida inventando nombres. Está lo de la vida slow, lo de tener flow y eso de hacer match, sea lo que sea. Le ponemos un nombre a cada cosa, pero lo importante es lo que cada cosa es para ti. Nuevo Audi Q3 Sportback. Llámalo como quieras. Vivim a un ritme frenètic i de vegades cal parar. Molts li diuen slow life, mindfulness, però en realitat no és més que gaudir de les xicotetes coses que et donen la vida. Tot el temps buscant la felicitat i potser és ella la que ha de trobar-te. Cuida el que estimes per gaudir del que vols. No és el que dones, és el que reps. Obra social Caixa Ontinyent. Gandia Motors y Caixa Ontinyent patrocinen el directo de la mitja marató Ciutat de Gandia. Hola, molt bon dia. Precisament comencem amb la festa de l'atletisme. 25 anys, 25 aniversari de la mitja marató de Gandia. Què ganes teníem, José Vicenç? Esta és una festa increïble. Bueno, és increïble l'ambient que hi ha a l'Avinguda dels Esports de Gandia, en ple directe a Teresa Fort, com podem comprovar, com podem sentir, animació de tot tipus, amb la banda de tambors i cornetes, també amb la banda de música, tot l'ambient que hi ha a este punt d'eixida. La veritat és que sí, teníem moltes ganes de que arribara a este moment, perquè teníem moltes ganes de retransmetre la 25, no em cansaré de dir-ho durant tot el directe, 25 anys, les bodes de plata de la mitja marató de Gandia. És increïble. Bueno, estarem José Vicenç i jo portant un poquet este directe. Tu què vas a fer així ara? Bueno, anem a parlar amb els protagonistes que realment són els corredors, els runners que s'han alçat matí avui per a vindre així a esta Avinguda dels Esports i per a participar en la DOK en aquesta mitja marató de Ciutat de Gandia, que bueno, avui és un dia especial, 25 anys de mitja marató i a més un fum de corredors els que ens han escrit per a poder córrer. Nosaltres anem a parlar amb ells, amb els participants, anècdotes, anem a contar-ho tot des d'ací, des d'este punt, des d'esta Avinguda dels Esports. Ho contarem tot, tot el que passa durant aquestes pròximes hores en directe. Prop de 3.000 atletes són els que van a passar precisament per este arc d'eixida, prop de 3.000, al voltant de 1.800 en la mitja marató i uns 900 en la 10K. I és que hem de recordar que són dos les proves que es disputen avui. Mitja marató al voltant de 21 quilòmetres i 10K, 10 quilòmetres, les dues tindran l'eixida a l'hora, a les 9 i mitja, d'ací escassos 10 minuts, començarà esta mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Recordar-nos a tots que intentarem parlar amb tots, que tot el que passa anem a traure-ho, i és que este any n'hi ha moltes sorpreses. N'hi ha un punt d'animació mòbil, que tenim ganes de saber què és això d'un punt d'animació mòbil. Este any també tenen regal sorpresa per a tots. Intentarem parlar, evidentment, amb els protagonistes, i també estan, com no podia ser d'una altra forma, Hassan Auchari i Zitane. Zitane va aconseguir el rècord d'esta prova l'any passat. Veurem què passa este any. Anem a veure, la incògnita està ahí, anem a veure el que passa, anem a veure qui és el que s'emporta el triomf, qui són els que s'emporten els primers jocs i, sobretot, totes les anècdotes, com per exemple el Club de Córrer del Garbí, que avui és més protagonista que mai, ja que són els anfitrions d'aquesta mitja marató i que, per supost, parlarem amb ells i parlarem com han estat organitzant durant mesos i mesos aquesta mitja marató d'OK de Gandia, que cada mes de novembre se celebra a la ciutat. Perfecte, doncs si els sembla, estan dient que queden 8 minuts per a començar. José, jo me'n vaig. Jo me'n vaig i el deixo així en el marró este. Que vaig a bé, José. Igualment, després ens vegem. Adéu, gràcies, Marc Oliva, que estarà al set de Telesafor presentant aquesta mitja marató i amb tots els protagonistes. Nosaltres el que anem a fer és a parlar amb els corredors, amb els reals protagonistes d'aquesta mitja marató Ciutat de Gandia. Hola, què tal? Molt bon dia.
Bueno, com va els ànims, com va este precalentament? Fa molt de fred, tio. Fa molt de fred, ja que he dit, la gent que es veu des de Telesafor. No, però bé, bé, passarem un ratet bo, bonico, i a córrer, lo que toca, a disfrutar. 10K o mitja maratona? 10, 10. 8 toca 10. 8 toca 10, bueno. La 21 ja deixarem per l'any que ve. Bueno, molt bé, no, ara van a dir molta sort. Gràcies. Bueno, ahí están els protagonistes. Cada vegada venen més i més i més. Són els corredors que van a posar-se en este punt d'eixida. Anem a parlar amb algú dels organitzadors d'aquesta mitja marató. Anem a parlar amb algú del Club de Córrer del Garbí que avui estan organitzant esta 10K mitja marató de Gandia. Hola, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Fa molt de fred, eh? Fa un poquet de fred i un poquet d'aire. Lo més molest és l'aire, el fred no té importància, perquè el fred fa bé, però és l'aire, l'aire mos fotrà un fotó. Conta'ns un poc l'organització d'aquesta mitja marató. Imagina que porteu molt de temps, porteu molts mesos darrere d'este 25 aniversari. Bé, portem, des que es va acabar la 24 mitja marató, totes les setmanes ajuntant-nos, organitzant i pensant i fent i no parant. Bueno, quant, en total, quants esportistes, quants corredors s'han inscrit en total? Anem a fer un balanç. 2.900 entre les dues carreres. Al voltant de 3.000 corredors. Sí, més o menys, perquè 3.000. Bueno, de tota la comunitat valenciana, no? Sí, de l'estranger. Venen molts de fora ve molta gent, també. Ah, molt bé, moltes gràcies, que vaig aquí, gato, molt bé. A vosaltres. Gràcies. En uns minuts, en tan sols 15 minuts, començarà esta mitja marató Ciutat de Gandia. Anem a parlar amb les xiques que, bueno, per supost, també són participants d'aquesta mitja marató. De on veniu? De Benigànim. De Benigànim, sou al matí, imagina, no? A les 7 del matí. I aneu a fer la 10K o la mitja? La 10K. La 10K, bueno. Mira, els nostres companys de mitja. Però has començat no està mal, no? Sí. Jo vull la 10K i a diputar, avui el primer dia. Enhorabona, espero que molt bona marca, no? Sí, jo crec. Quant de temps porteu entrenant? 6 minutos para pistoletazo. 2 o 3 mesos. Sí. Corredores. Ya tenemos una marca feta, más o menos. Por los laterales nos colocamos en los cajones de salida. Por abrir a tope de esta mitja marató. Salida a vosaltres. A las 9 y media de la mañana. Les chiques también, por supuesto. Se lo preparen moltíssim para que esté todo perfecto. Anem a continuar parlando. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo esteu? Deu sou. De València, ciutat. Vosaltres teniu la marató el proper 1 de desembre, no? Sí, dentro de 2 setmanes. I bueno, aneu a participar també? També. No, esteu fet uns màquines? Sí, anem també. Com és que heu vingut així a Gandia? Perquè un amic me va dir que era una bonica carrera, una mitja molt bonica, i és la primera vegada que venim. Com veus l'ambient, com veus un poc? La veritat és que molt bé. L'ambient, l'organització, per ara molt bé. Pues que continuï així, que disfrutes, que gaudis, que és d'estar més llavant a tu. Moltes gràcies. Gràcies, des de València, des del Cap i Casal, que tenen, recordem, l'1 de desembre, la Marató Ciutat de Gandia. Hola, què tal? Hola. Bueno, vostè ve de espectadora, no? Sí, o també va a córrer? No, que venia para entrenar, pero con el frío que hace no me atrevo casi a quitarme la chaqueta. Así que dejamos ahí tatuar un café, ¿no? Sí. Bueno, mi marido corre la mañana. ¿De dónde sois vosotros? De Valencia. De Valencia. Bueno, ¿y aquí cómo veis el ambiente? Guau, pues a mí me encanta esto. ¿Sí? Claro, por eso estamos aquí. Veo que te recorres todas las ciudades de las carreras. Las ciudades no, algunas. El las año mejores, pasado, ¿no? Claro, el año pasado hicimos Maratón Madrid y este año hacemos Maratón Sevilla. Muy bien, oye, eso pero está bueno, genial. La comunidad valenciana toda. O sea, no, todos los sábados o los domingos tenemos carrera. Muy bien. El hace carreras más largas y o más cortitas porque llevo muy poco tiempo. Bueno, poco a poco, ¿eh? Poquito a poco. Bueno, y a disfrutar de espectadora también se disfruta muy bien. Pues sí. Mucho mejor, quizá, ¿no? A mí me gusta correr también, lo que pasa es que no tengo su nivel. De Gandía, bueno, corredores. De la forma que sea, simplemente estar aquí ya es importante. A disfrutar a tope el domingo por la mañana. Además, hoy es mi santo, que ayer fue nuestro aniversario de boda. Mejor imposible, felicidades. Gracias. Enhorabuena. Gracias. Bueno, ahí está la gente también que ve de espectadora, que por supuesto vienen a veure, a gaudir, a animar als corredors. I és que, si es veu en directe a través de Telesafor, es convida a qui esguen a la carrera, que vinguin, a que gaudisquen, a que animen als corredors, als més de 3.000 corredors que avui estaran així a esta mitja marató Ciutat de Gandia. Anem a intentar parlar ara, què tal, com estàs? Estàs entrenant? Estic entrenant, sí. De on vens? Vinga, de Muro, vinc a fer-li... De Muro del Coll? Sí. Vinc a fer-li de llebre a una amiga.
A ver si va a bajar de 1.30. Anime, ¿eh? De anime. Animadores que vienen a correr, pero animar a compañeros que vienen también a correr, que no tienen una muy buena marca, pero que poco a poco van agarrando forces, agarran marques. A ver si pueden hablar en algún organizador que esconde más detalles de esta mitja maratón Ciutat de Gandia. Como pueden comprobar, el ambiente ya es importante. Cada vez son meses atletes que es pasen a este punto de eixida. De fet, ya tenemos a los principales protagonistas también, uno de los protagonistas que son la Corporación Municipal, encapsulada por Lidia Morán, la consejera de Sports, que también está ahí, presidente de esta zona de eixida, de esta mitja maratón y de Oca. Recordem que 800 metres separen a els 10K de la mitja marató. Els 800 metres cada carrera es dividirà per un costat per a que cada un correga el seu circuit. Anem a intentar continuar així en directe per a parlar amb més gent que ens conte un poc la seva experiència. Correcamins de València, què tal? Buenas. Vosaltres imagineu que sou un fum de gent, no?, que heu vingut avui. Sí. Quants sou més o menys que els que heu vingut de València? Crec que una trentena. Una trentena de persones, això és important. Sí. Esteu preparant-se, imagineu, la Marató de València. Sí, ja de vista al futur, a dues setmanes. I és un dia bé, és un dia clau, perquè Gandia és una ciutat plana i no tindreu molta dificultat, no? No, de cara a la preparació de la Marató ve perfectament. Quina velocitat important per agarrar força, per agarrar velocitat, no? Sí. La lástima és el vent, que està fent el vent, però... Crec que ha parat un poquet, eh? Crec que ha parat un poquet. Sí, a veure si se mantinga així i la carrerera molt bé, per a tots. Bueno, tu imagina que vens a animar, no? Sí, avui sí, avui toca animar. Avui toca animar i que els demés facin una bona marca. Sí, i a disfrutar del dia i de la carrera. Després imagina que hi ha de convoi, no? Perquè és una bona excusa vindre a esta mitja marató o qualsevol carrera per a després fer convoi, no? Sí, tots a comer després per ahí. Per ahí, molt bé, a dinar. Enhorabona que vindre i a gaudir. Gràcies, igualment. A vosaltres, des de Correcaminos de València i, bueno, d'un fum de... un fum de clubs que venen de pràcticament a tot arreu de la comunitat valenciana, que venen a aquest punt, a aquesta ciutat de Gandia, per a celebrar amb tots els organitzadors aquest 25 aniversari de la mitja marató i 10K ciutat de Gandia. Anem a continuar amb més protagonismes, més protagonistes. Està a punt de començar aquesta mitja marató. Està 10K. Està a punt de començar. Tenim ahí en imatges en directe com... està a punt de donar ese punt d'inici a esta mitja marató d'Euca Ciutat de Gandia, que organitza el Club de Córrer El Garbí. 25 anys, ni més ni menys, i ara a les 9:30 en punt començarà esta eixida espectacular de més de 3.000 corredors que estan ací a punt d'eixir en esta espectacular eixida. Recordem, com estava dient l'espeaker, que 800 metres separen una carrera d'altra. 800 metres que dividiran les dues carreres. Ara sí, animen els corredors a punt d'eixir. Aquesta animació prèvia per a aquesta gran eixida de la mitja marató de Gandia. L'ambient és increïble el que tenim en aquesta avinguda dels esports de la ciutat, junt a la pista d'atletisme, on es concentraran també la plegada de tots els corredors, la plegada que serà en unes hores, plegaran tots els corredors a aquesta pista d'atletisme, on... està el punt d'avituallament final i on per fi veuran el cartell d'aplegada, esperem que l'abans possible. Nosaltres estem contant-los tot en directe a través de Telesafor i recorden també a streaming a telesafor.com. Està a punt d'eixir esta mitja marató d'Euca Ciutat de Gandia en este important dia. Són 25 anys de cursa. Recordem que després tindrem en directe a Marc Oliva, el set de Telesafor, amb molts protagonistes, contant-los tot el que vagi passant. També tindrem un punt mòbil on veurem tot el circuit per tots els carrers de la ciutat i de la platja. En aquest punt mòbil veurem en directe, en imatges en directe, via streaming, també a Telesafor, tot el que passe minut a minut, tot el que vagi passant. I ahí està!
la eixida de tots els corredors d'esta mitja marató d'EUCA, Ciutat de Gandia. Doncs ahí podem observar l'eixida d'esta 25a edició de la mitja marató de Gandia. 25 anys, quasi res, les bodes de plata, les que estem vivint este any així al poliesportiu de Gandia. Exactament ara estan veient la imatge de l'Avinguda dels Esports, que és el lloc on té lloc l'eixida d'esta mitja marató. Ja fa molts anys que la mitja marató es viu, s'inicia en este punt, en el que és l'Avinguda dels Esports, just l'eixida davant del poliesportiu, davant de la zona de la pista d'atletisme, i és que és el punt inicial. Estem sentint també, espero que els arribi, una mena de focs d'artifici, que això jo crec que queda espectacular i anima molt més encara, si cap, al runner. Podem observar com van passant per davant de la càmera i molts són els corredors que van animant-se així com veuen les nostres càmeres. És una cosa que m'encanta, que el runner quan veu la càmera de Telesafor sempre se'n veu un poquet amunt i fa aquesta salutació més que coneguda. Avui estarem durant tota la mitja marató així, retransmitint-los en directe tot el que ocorrega en esta mitja marató i també 10K, Ciutat de Gandia, i ho portarem un poquet entre José Vicenç, el que ja heu sentit un bon rato, tot s'ha de dir, jo, un servidor, Marc Oliva, i sempre al nostre costat l'expert de la mitja marató de Gandia, organitzador també, forma part del Club Córrer El Garbí, David Nillet. Molt bon dia, David. Bon dia, Marc, i moltes gràcies de nou, com sempre, perquè aquesta retransmissió crec que és seguida per molts corredors de la comarca i de fora que ho demanen com entrar. Després sempre la compartim a les xarxes socials i és una gran tasca que feu al dia a dia amb aquest programa tan mític a la comarca, que és el Soul Runners, i a poc a poc això va augmentant, conforme podem veure cada vegada més, l'afició per aquest esport tan saludable. Bueno, moltes gràcies per aquestes paraules. La veritat que els Soul Runners, cada vegada que anem a gravar, és una festa. Fem per plaer, pràcticament. Hem observat que ja pràcticament han passat tots per l'arc d'eixida, ja està aquesta aglomeració. Al voltant dels 800 metres és quan es divideixen les dues proves, la mitja marató i el 10K, no? Correcte, correcte. Ahir és més o menys a l'altura del quarter de la Guàrdia Civil, és quan la mitja marató va continuar recta per l'Avinguda del Mar, és a dir, on està l'urbanització Estrades de Gandia, mentre que el recorregut del 10K, com que és tot urbà, és el que es desvia a l'esquerra. Bueno, pues la part dels valents, que m'agrada dir a mi, encara que tots tenen més mèrit que ningú, perquè jo no m'he apuntat a ninguna de les dues, partim d'eixa base, però dels valents giraran a la dreta, se n'aniran cap a la platja. En un moment podrem veure el recorregut exacte d'esta mitja marató dels 21 quilòmetres, i la resta, els 900 que s'han apuntat per a fer la 10K Ciutat de Gandia, es quedaran recorregant els carrers de la ciutat ducal, es quedaran al centre de la ciutat fent una volteta i coneguent també el que és la ciutat de Gandia, perquè la mitja marató de Gandia té moltes coses bones, evidentment l'esport, evidentment la salut, evidentment tot, però també és molt important que coneixen la ciutat. Per exemple, coneixen la ciutat com esta. Mireu quin vídeo més espectacular que ens han muntat des de Telesafor. I anem a veure el recorregut. Esta és l'eixida, és el recorregut que estan fent ara mateix els runners. David, anem comentant un poquet el que anem veient. Eixa primera curva a la dreta. Baixem pel jardinet. Sí, exacte. Això serà més o menys la Guàrdia Civil. Correcte. I així és on es divideix el recorregut. Per així continua la zona de la mitja marató, la 10K ja s'han anat cap a Gandia, i ara estem dirigint-nos per l'Avinguda de la Mar, si no recorde mal, cap a la platja. Aquesta és la zona de les Estrelles. Correcte, correcte. I arribem a la zona on està l'última urbanització, que és Mar 3, sí? I veurem com a l'alçada de l'última rodona van a desviar-se cap a el que és la rotonda de... Que la rotonda de l'entrada de la platja de Gandia, correcte, de Duís. I ahir enguany estarem en el circuit. Aquesta és la nova zona del circuit. És la carretera que anem a arribar al Centre Cultural Marcelí Pérez. Clar, estem passant per l'Avinguda del Grau i continuem recte. Clar, continuem recte, com podem veure
De fet, només han fet fins ara 3 corbes, és a dir, que va ser un circuit pla 100%, molt ràpid, i un circuit meravellós, en definitiva, sí, anem, a veure, anem que... a gaudir de la platja, ara mateix estem fent-ho, i veurem com tornem. Ara sí, este moment jo crec que és el moment que tot runner que s'ha apuntat a la mitja marató espera, ixe recte de primera línia de platja, mirant el mar a la seva dreta, i podem gaudir del bon temps, perquè encara que començar fresquet el dia, jo crec que això inclús ajuda, perquè així ja portarem al voltant de 5 quilòmetres, pot ser? Sí, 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 més o menys, més o menys de 5 quilòmetres a l'alçada de l'hotel Bairen. Aquesta primera línia de la platja ha de ser espectacular per als runners. Ho és, a més, amb la llum que tenim així, al mes de novembre, amb la llum que tenim, és que realment és espectacular. Bueno, i continuem perquè ja hem pegat la volta per darrere de la platja, estem tornant ja cap a Gandia. Este és el moment on també els runners que venen de fora, que no han xafat mai Gandia, coneixen també la nostra platja i ja comencem a tornar a la ciutat. Sí, i de fet, tornem a entrar en l'urbanització de Gandia, ja anem a continuar per a buscar el carrer dels Furs, ara veurem el desviament. Una de les coses que s'han canviat és eixe tros de la via, no? Eixe era el més dur, possiblement, i s'ha canviat. Sí, sí, sí. Si els sembla, ara el comentem, perquè estem al costat de Sant Francesc de Borja, hem passat ja el passeig, cada vegada anem més ràpid, venim perquè els propis runners aniran a una velocitat semblant a la que estem mirant en pantalla. Estem ja arribant quasi a meta, estem passant al costat del riu Serpis i finalment peguem la volteta al voltant d'esta pista d'atletisme, mítica ja, perquè sí, tot el món té ganes d'arribar en esta pista d'atletisme. Estem veient de nou el final del recorregut, estem passant pel Raval, passem al costat del riu Serpis, com podeu observar, i ahí, eixa volteta, eixa curva final... Eixa curva final és meravellosa, perquè està, n'hi ha molts punts d'animació, és la baixada que es ve des del Col·legi Gregori Mallans, sí, i s'entra a la pista de Gandia. La veritat que, jo estic segur que, David, tu has fet la mitja marató, a part d'organitzar-la, l'has corregut alguna vegada. Bueno, jo l'has fet el primer any que vaig entrar en aquest club, perquè volia saber com era el circuit de la mitja, i després no l'he feta el dia de la cursa. Nosaltres la fem un dia abans, per a provar el circuit. I quin temps fas, tu, per a correr la mitja marató? Bueno, un dia abans? No, bueno, un dia abans, el més cert és que ell em va fer prou ràpid perquè tenia molta feina. Bueno, l'important, el que estava comentant, eixa entrada a la pista d'atletisme, jo sí que he fet en dues ocasions la mitja marató antes d'enrolar-me en això de fer-la en directe, i tot el recorregut és molt emotiu. Possiblement sí que costava més aquesta zona de la via, és el moment més dur, perquè és el moment també més solitari, on hi ha menys animació, possiblement, però això també s'ha canviat esta temporada. Però quan comences a entrar en Gandia, ja la cosa ja va calfant-se, ja els ànims comencen a pujar. Però quan comences a veure l'arc d'eixida, que passes per baix de l'arc d'eixida, que molta gent a vegades es pensa que hem acabat. No hem acabat, no, encara queden al voltant d'uns 500 metres, els 400 de la pista i un poquet més. I quan comences, ja vos ho dic jo, quan entres per allà darrere, comences a córrer la pista i arribes on està la meta, a esta que estem mirant ara, eixa catifa blava que el diu, que has acabat, que eres finisher, com es diu ara, que està molt de moda això de dir que eres finisher. Sí, ara es diu tot en anglès, eres runner, som finishers. La veritat que la pell de gallina, jo la primera vegada que la vaig fer, a més no estava quasi preparat, tot s'ha de dir, vaig fer 2 hores i quart per a fer esta mitja marató, se me va caure una llagrimeta. Jo recordo passant per així i la pell de gallina se me posava per este mateix joc que estem mirant ara, que estem observant ara mateix. És molt emotiu, és molt emotiu. La pell de gallina, una llagrimeta, era la primera vegada que feia una cursa d'esta distància i la veritat que és impressionant la sensació que tens. A més, ara es veu buit perquè encara queda una estoneta per a que arribi la gent, però és que quan arriben els corredors, els atletes, tot això està de gom a gom, la gent està animant, és més, la gent ja està començant a arribar cap ací i és impressionant l'ambient que es viu en esta pista d'atletisme, David. Sí, és molt bonic, a més és allò que més valoren els corredors i les corredores, una arribada tan bonica com aquesta, poques curses poden tindre-la. I el més cert és que fem cas d'allò que ens diuen els i les que participen a la mitja marató de Gandia, i per això hem eliminat un tram que ens semblava un poquet avorrit, com era el tram de la via. Hem estrenat un nou circuit, avui estrenem un nou circuit que està homologat i que esperem que agradi molt, perquè crec que va ser molt ràpid
ràpids, molt pla i molt bonic. Perquè tan important és fer un circuit bo per al corredor com homologar-lo, que la Real Federació Espanyola d'Atletisme t'homologue els 21 quilòmetres 200 són? No, 21 quilòmetres 97 metres i mig. 200 són els 42, no? Sí, exacte. 195. Pues estos 21 quilòmetres és tan important fer-los atractius per al runner, per al corredor, veus, runner, a mi també m'hi això de l'anglès. Sí, sí, eh? Claro. Tan atractiu com deia és fer-los bons per a ell com a que siguin homologats per la Federació Espanyola. Com feu per a que els homologuen? Anem a veure. Teníem un circuit homologat que enguany complia el sisè any. Els circuits s'han de rehomologar o canviar cada set anys. És la validesa que té una homologació que fa la Real Federació Espanyola d'Atletisme. Enguany havíem pensat que amb motiu de la 25 mitja marató podíem donar aquesta oportunitat a la gent que va a córrer la mitja marató i corregir allò que ens demanaven en moltes de les enquestes de satisfacció que fem. Aleshores, es fa un dipòsit, ve un equip de tècnics, es medeix, es mesura amb una roda, es fan diferents proves en la prova de bicicleta i després de treballar mesos i mesos en el disseny d'aquest circuit. Clar, perquè això no és treball d'un dia, ni és treball d'una setmana, no és treball ni d'un any, realment, perquè avui es fa la 25a edició de la mitja marató de Gandia, però estic segur que, bueno, deixarem dos o tres dies de descans, m'imagino també, però ja comenceu a preparar la 26a edició. Bueno, jo és dos o tres dies de descans i m'agradaria, però probablement ni això ens arriba. És a dir, només acabar, comença a pujar classificacions, comencem a les pàgines web, comencem a compartir fotografies de milers de persones que voluntàriament es fan un reportatge magnífic per als corredors i corredores, també compartir allò que feu els mitjans de comunicació, televisió, ràdio, i realment no parem. És a dir, aquesta nit estarem segurament donant allò que sobre allò que sobre de desavituallaments, alguna associació, com sempre fent tots els anys, és a dir, que ni dos dies, no anem acabant. No, perquè anava a dir jo, bueno, avui almenys, ja que no són dos dies, avui almenys hi xireu de festa, esta vesprà, a fer-se, a anar-se'n de dinar i a fer-se alguna cosa, però que tampoc. No, tampoc, no, ja t'ho dic. Temps. No, ja t'he dit que tampoc podem fer-ho, perquè anem a, segurament, a donar, si sobra el avituallament final, a algunes persones que més ho necessiten. Molt bé, perquè a part d'organitzar tot això, evidentment hi ha uns avituallaments per a tots els corredors i les corredores que disfruten i disputen esta mitja marató de Gandia, però també, evidentment, n'hi ha menjar que sobra i amb ell es fa ús solidari, no? Sí, s'intenta, no?, que eixe menjar sobrant, perquè sempre s'agafa un poc de més per a que no li falti a ningú, eixe menjar sobrant s'utilitza d'una forma solidària. A més, creguem que és una retroacció que donem a la ciutat, perquè la ciutat ha patit un tall de carrers durant una hora i mitja, durant dues hores, durant tres hores, això pot causar molèstia a algú, però clar, retroactuem a les associacions donant-los allò que sobra, oferint un concurs d'animació en el qual anem a repartir fins a 800 euros, intentant animar i donar algo a la ciutat que tant ens dona un circuit preciós. Evidentment, la veritat és que sense l'ajuda, i tot s'ha de dir també, sense l'ajuda d'associacions, de voluntaris, de cossos de seguretat, policia local, policia nacional, sense protecció civil, sense clubs esportius, Creu Roja, entre tots, i és una de les coses que possiblement fa millor encara esta mitja marató, pràcticament en totes les edicions, que totes les associacions de la ciutat, i diria més, inclús de la comarca, volen participar d'esta mitja marató. Volen participar, és més, si fem un compte, realment pot ser hi haga un voluntari per cada dos corredors. Estem parlant d'uns 1.200 voluntaris que estan avui mateix estan treballant així, a banda d'aquells que han treballat en els dies anteriors. Realment. És espectacular, la veritat. És espectacular. Pensar espectacular. Que s'aconseguís que al voltant de 1.200 persones, m'acabes de dir, 1.200 persones per amor a l'art, per plaer, per ajudar al club de córrer el Garbí, estiguen avui així en els diversos punts de la ciutat traguent i ajudant a la cursa. Estem veient ara aquestes imatges en autèntic directe, com estan corregent, estan passant ara per davant de la zona del Family Cash, esta avinguda que va directa cap a la platja, aquesta és la mitja marató, ja s'han separat, sí, ja han passat sí, per la Guàrdia separat, Civil, clar, ja s'han anat uno cap a Gandia i l'altre cap a la platja, i aquesta zona que veiem, ara intentarem tornar les imatges, per qüestions tècniques està costant un poquet, però en seguida les tornarem a veure.
Eixa és una de les zones també molt atractives i que ha canviat este any, perquè antes anava per darrere, no? Abans anava per darrere també pel camí fondo, que hi ha un poquet de desnivell i realment ara actualment així és absolutament plana. Clar, perquè així també podem observar que encara que són grups xicotets de gent, als dos costats de la carretera que heu habilitat, heu tapat, com es pot veure amb els conos, als dos costats de la carretera hi ha gent animant. Cosa molt important, perquè possiblement la platja siga la gran oblidada d'esta mitja marató, però amb la nova forma de veure la mitja marató, heu tornat a reacondicionar per a que la platja no siga un problema per al corredor, sinó tot el contrari. Tot el contrari. És més, hi ha 25 punts d'animació. Clar, no ho hem comentat, 25. 25 punts d'animació. És espectacular, realment. Jo he fet, jo soc corredor també, he fet moltes altres curses, hi ha moltes curses molt ben organitzades, però realment amb tanta animació podíem estar a l'alçada de València, a l'alçada del Marató de València, o fins i tot superar-lo, perquè crec que en nombre superaríem en quant a punts d'animació per quilòmetre. És espectacular, 25 punts d'animació. L'altre dia, en esta prèvia que hem fet a la cadena SER, a Ràdio Gandia, en SER Deportivos, ens comentaves, David, que hi havia un punt d'animació mòbil i fins ahir podies llegir. Avui pots llegir un poc més ja o què? Sí, sí, podem llegir-ho, però a més crec que anem a veure-ho d'ací poc en les imatges. És un grup de corredors que van disfressats, porten la música damunt i crec que és un servei de rescat aeri amb avions, minifaldes, etc. Es veurem molt prontes perquè hi estan Isa Morant, Isabel Sánchez Almendros, està Pablo, està Domingo... És a dir, que hi ha un grup de gent disfressada per la mitja marató, en algun moment trobarem algú... Que porten que la música, porten la música damunt. Per fer festa. Per a fer festa, a més, són gent que compartixen quilòmetres amb nosaltres, són gent del club i que realment és que al final no pots ni córrer de la risa, perquè mireu, són gent molt divertida. Mireu, perquè clar, és el que parlàvem, quan un corredor veu una càmera, quan un corredor i qualsevol, no? Però quan veuen una càmera es venen també un poquet amunt. I he de dir que Telesafort també podria ser un punt d'animació mòbil ara mateixa, no? Perquè amb la càmera que va darrere correcte. Els corredors... A més, ja ho veiem. Quan veuen la càmera, tot el món alça el dit, tot el món fa el seu millor de somriures i estan saludant a la càmera. Sí, la veritat que ens sentim... Pues, com m'imagino que no havíeu comptat en nosaltres com a punt d'animació... No estàveu comptat. Direm que són 26. Són 26, està la mar de bé. Un mes, ens ajuntem un mes. Mira, ahir estem veient també a la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Benirredrà, que ella també, amb el club de córrer del club d'atletisme, Club Triatló, crec que es diu concretament, Benirredrà, també ajuda d'esta mitja marató, perquè Benirredrà forma part essencial també d'esta mitja marató. Forma una part essencial de la mitja marató de Gandia i del Daucap, perquè de fet es passa per Benirredrà i realment és un dels altres quilòmetres més emotius. Tenim la banda de música de Benirredrà, tenim diferent animació del poble i realment el poble ens acull d'una forma meravellosa. Bueno, pues la veritat que es donen ganes i jo que estic així sentat se m'estan moguent els peus de anar ahí, de poder córrer, de poder disfrutar, però no podem, David. No podem. Ens hem de quedar així. Jo estic veient en una estoneta, i Xirà també tornarà a aparèixer, el nostre company José Vicenç en càmera, però jo estic segur que l'esportista que és ell també tindria ganes d'estar corregent. Jo crec que ell faria unes 2 hores i mitja, més o menys de mitja marató, però... No però crec. Segur que... José Vicenç ha corregut la mitja marató de Gandia i ha format part del club que organitza la mitja marató. Sí, 2 hores i mitja no n'ha fet ell mai. És un corredor més ràpid, amb el telèfon i tot damunt. Intentava clavar-me un poquet en ell. Sí que és de veres que he de recordar la primera cursa que vaig córrer jo de la meva vida, la primeríssima va ser la Volta a peu Almoines, que la vaig córrer en José Vicenç per a esta casa, per a Telesafort. Correguda popular d'Almoines. Correguda popular per a ser exacte. És que eres la Wikipedia de la mitja marató del running en general. I la vaig córrer amb ell i ella anava precisament amb l'uniforme del club de córrer el Garbí. I amb el telèfon mòbil parlant. Són les dues coses que caracteritzen el nostre company José Vicenç. Bueno, estem mirant ara mateixa eixa arribada a meta, eixa catifa blava que dona a entendre que sí, que ho has aconseguit. Estem veient que ara el temps marca al voltant dels 19 minuts. Al voltant de quin temps serà el que faran els de la Deuca, que són els primers en arribar? Mitja horeta, 35 minuts, com està, més o menys? No. Menys? Menys, segurament. Baixarem 29, de la mitja hora? 28, sí, segurament sí. És més, ahir va vindre un xic per un dorsal
que va dir que tenia de temps 0.34 i dic, carai, has de córrer molt. Diu, no, vas més frenat, perquè com estic preparant el Marató de València és un compte com un entrenament. És a dir, que la gent que corre 34 minuts, o sigui, 10 quilòmetres en 34 minuts, va frenar, m'estàs dient. Algun d'ells sí que ho va frenar. Bueno, està molt bé, la veritat. Jo quan feia curses populars, corria i feia al voltant dels 45, quan m'eixia bé. Home, 45, bé, 50 minuts, bé. Quan m'eixia bé. Torna a repetir lo de quan m'eixia bé, perquè em sembla espectacular. Els que corren al voltant dels 3,5, no? Quant s'ha de fer el quilòmetre, més o menys? No, per a baixar d'això... Per a fer 3 minuts, clar. Sí, 3,10, 3,15, 3,20, aquests són els temps dels guanyadors, del 10K i guanyadores. I per a fer 3 minuts i mig, o sigui, 3 minuts 20, millor dit, durant 10 quilòmetres seguits, s'ha d'estar molt ben preparat, això està clar. Molt ben preparat, a més, eixir molt, realment, hi ha un misteri, no és un misteri, és eixir molt a entrenar, tindre un bon entrenador o entrenadora... Misteri ningú, és implicació i sacrifici. Correcte, a banda d'unes dots naturals que s'ha de tindre per a córrer. Clar, perquè jo, per exemple, si es queda a correr de dilluns a diumenge en algun dia de descans amb un bon entrenador, segurament tampoc faria estos 3 minuts 20 o 3 minuts poc, perquè a part del físic també ha de ser algo innato, no? Sí, s'ha d'acompanyar amb aquests dos naturals, però segurament a un sub 4 sí que arribaries, eh? Sub 4. Una de les coses que m'agrada del correr o del running, diguem-li com vulguem, és precisament tot aquest vocabulari que s'ha creat al voltant. Es podria fer un diccionari propi del córrer, no? Perquè s'ha creat ja un vocabulari propi anglo-espanyol, o espanglis, com es diu també, sí, que el que està clavat dins d'un club, el que corre a diari i el que sí que està implicat, se'l fa propi també, no? Sí, és correcte. És a dir, tots al dia d'avui no anem amb cronòmetre, tots anem amb un rellotge que portes el Garmin Fenix 5, el 3, el 6, Polar, portes un FT, Sunto, no sé, has posat el GPS, has posat l'altre sistema, el GLONASS, és a dir, estem parlant així que, de fet, si t'escolta alguna persona que no sigui aficionada al running, realment s'avorreix. Sí. Mira, l'altre dia, intentant organitzar un poc este directe, vaig parlar amb un dels, no, jo crec que podria dir l'organitzador de la primera mitja marató de Gandia, com va ser Peter Kleinhan, en aquella fundació esportiva municipal allà l'any 91, que hem de dir que la primera mitja marató de Gandia va ser també la casualitat que ens ha donat esta data, que el 25 aniversari es faci exactament el mateix dia que la primera mitja marató, un 17 de novembre de l'any 1991. Correcte. Va ser que la gent dirà, 91, 2019, no són 25 anys. Bueno, va haver un paronet ahí enmig, sí, entre sí, la primera sí, sí, i la sí. segona, van haver 5 anys, crec, no?, del 91 al 96. Sí, correcte. Però parlava, el que anava a dir, parlava jo amb Peter Kleinhan per organitzar-me un poc això amb l'organitzador de la primera mitja marató i em deia, jo l'any 90 o 80 molt, quan vaig vindre a Gandia, quan vaig arribar ací, jo era molt aficionat a córrer, eixia a córrer pels carrers de Gandia, i la gent em parava i em preguntava, què passa? Que arribes tard? Què el passa? Què estàs fent? Què passa? No corre ningú i tu estàs corregent? Ell portava des d'Holanda, Peter és holandès, portava des de Rotterdam, ell també era organitzador de la Marató de Rotterdam, ens contava, i va portar un poc la idea així a Gandia, i ens contava que en Rotterdam ja estava més normalitzat, això d'eixir a córrer pel carrer, però així en Gandia no tant, i ell eixia a córrer i tot el món el parava, dient-li, estàs bé? Què el passa? Què tens? Peter, què el passa? Ara, quan eixis a córrer, la gent el saluda, però és algo ja completament normalitzat des de la societat. Absolutament normalitzat. És més, és estrany una persona d'en 45 anys que no vagi a córrer. Ai, que no corres. No, m'hauré de posar a córrer perquè vull fer algo d'esport, perquè portem una vida molt assossegada, molt asseguts i necessitem un poquet d'activitat. Clar, és que és un poc, al final, ja no córrer, sinó practicar qualsevol esport. Qualsevol persona a la que li digues, bueno, i aficions, el 90% el dirà o anar al gimnàs, o eixir a córrer, o preparar-me una prova d'obstacles, o fer natació, o jugar a pàdel. La gran majoria sempre el diran a eixa part d'esport. I precisament en això ajudeu molt el Club de Córrer el Garbí, perquè també feu i obriu a tot el món el que siga l'esport. Estem observant ara mateixa el moment espectacular de la platja de Gandia, com és eixa primera línia de platja.
què creus que estaran pensant precisament aquestes persones que estem observant ara? Què tindran dins del cap ells ara? A veure, hi ha molta gent que ha vingut de fora. La mitja marató de Gandia ve moltíssima gent de Madrid, venen de Toledo, venen d'Astúries, venen del País Basc, fins i tot ahir va venir una persona de molts quilòmetres de fora a preguntar si hi havia algun dorsal lliure perquè li apetia vindre a córrer ací. Ara, tenint en compte que al nord de la península Ibèrica, al nord fa molt de fred, ja quasi que no es pot eixir a córrer, i si és a córrer eixes folrat, realment vindre ací, gaudir d'un sol meravellós, d'aquesta llum i d'una temperatura molt agradable per a córrer, realment és un gran al·licient per a esta gent de fora. Home, evidentment, és un poc també el que dèiem abans, no? Eixa part que ompli tots els aspectes de la mitja marató de Gandia, la salut, l'esport, l'amistat, la pinya, el comboi, com ens han de fer els valencians, però també el turisme. Perquè si són al voltant de 3.000 persones entre 10K i mitja marató les que estan corregint avui ací a Gandia, si cada una d'aquestes persones té una, mínim una, però diguem que són dos persones, estan tenint acompanyants. Clar, tots els que venen de fora, no sé quantes persones podran vindre des de fora de Gandia, des de fora de València inclús. Pues probablement un 25% de la participació pot ser. Clar, és que estem parlant de que al voltant de 1.000 persones podríem dir que venen des de fora, 1.000 persones parlant de corredors i acompanyants. Sí, que cert. Omplin també els hotels de Gandia, que omplin els restaurants de Gandia i que utilitzen esta mitja marató per a conèixer també la ciutat de Gandia. I per això, una altra vegada més, quasi si cap, vos torno a donar les gràcies, David Millet, per el que esteu fent. Ja estan els corredors, estos no són ni siquiera els capdavanters, tot s'ha de dir, estos és el grup d'eixida de davant, però no són els primers, encara n'hi ha algun per davant. Sí, ja per davant. I mira, ja per on van, que ja estaran al voltant d'això de 6 quilòmetres, 7 quilòmetres per ahir. Sí, no sé. Ara van arribar al Còmics, van a fer una corba a l'esquerra i per agafar ja el carrer del Clot de la Mota, una avinguda ampla, recta, amb la qual es pot agafar molta velocitat. Encara no hem parlat de noms, si vols podem començar a mencionar qui creus que seran, no vaig a dir-te'n un, però sí dos o tres, que seran els primers que creuaran la meta d'esta mitja marató. Jo m'imagino que els típics que estan correguent-la, els que ja coneguem i que l'han guanyat ja en diverses ocasions, seran els que passen primer per meta, no? Sí, segurament sí, perquè realment, no sé, tant Hassan com Waïs... Mira, jo crec que el que passa que estava... Però crec que justament estàvem veient a Hassan sí. El que estava corregent, i serà segur un dels primers que passe per esta eixida, per este art de meta, volia dir, perquè, sí. Bueno, ja, és un gandia més, ell. És un gandia, de fet, l'ha guanyat en moltes ocasions, així com, però el record el té Waïs Zitan, no el té Hassan. Exacte, que va ser l'any passat, no? Correcte, l'any passat va fer el record Waïs Zitan. 1:04:58. Correcte. És espectacular, eixe ritme. A què has de córrer per a fer 1:04, més o menys? Estarà al voltant també dels 3 i poquets. 3:20 o per ahir. Sí, sí, sí. Durant 21 quilòmetres. Si en els 10 ja ens sorprenia, els 21 ja ni el dic. Sí. Bueno, estem ara mateix, acaba d'incorporar-se també a este set de Telesafor, una de les persones també més importants del Club de Córrer el Garbí, com és Ainhoa. Molt bona vesprada. Bueno, Ainhoa, conta'm, perquè tu eres encarregada un poc de l'escola també, del Club de Córrer el Garbí. Bueno, com estàs veient tu este any la temporada del Club de Córrer? Pues sí, jo soy la responsable de la escuela y este año he elaborado un nuevo equipo deportivo, nuevos entrenadores que creemos que va a ser mejor para este año y vamos a los niños muy motivados y con ganas de que empiecen las competiciones. Qué importante es la escuela en el Garbí, sobre todo para que precisamente hoy puedan haber también 1.800 corredores en la media maratón. Si no se crean desde pequeños, luego no salen a la calle, ¿no? Por eso es importante tu trabajo. Sí, nosotros intentamos inculcarles que la media maratón es muy importante para el club y por ello tienen que ayudar. Y este año más de 60 voluntarios que están en dos avituallamientos, uno en la Avenida del Grau y otro en Gandía, dando agua, tanto de niños desde la categoría pre-Benjamín como papás que han venido a ayudar. Bueno, ¿y cómo se presenta la temporada? Porque en breve, muy breve, empieza... Bueno, casi ya ha empezado la temporada, ¿no? Realmente. Sí, realmente empezó niños, en septiembre, para los niños, claro. Para claro. Los niños pequeños sí que empezó en septiembre y hicieron el cross escolar la semana pasada, que ganaron
6 medallas entre todas las categorías, participaron, se pasaron muy bien y a partir de la semana que viene ya empiezan campeonatos provinciales de categorías menores y los más mayores competirán a partir de enero que empieza la nueva temporada. Bueno, y hace menos de una semana, hace escasos 4 días, uno de los grandes baluartes de este club de correr el Garbí se proclamó subcampeón del mundo en lanzamiento de jabalina. Nosotros que Héctor Cabrera, imagino que no podéis estar más que orgullosos de él, ¿no? Sí, estamos muy orgullosos de él, es un referente para la escuela, tanto a nivel deportivo como personal. Y sí, le salió un tiro de 64-89, que suponía su mejor marca y récord del mundo de la categoría F12. Y tampoco vamos a olvidarnos de Kim López, que consiguió también el subcampeonato en lanzamiento de peso. La medalla de plata y que antes de irse la última competición en España hizo 16-60, muy cerca del récord del mundo también. No tuvo suerte en que le saliera. Y todo ello por culpa de Juanvi. Por culpa de Juanvi, muy bien lo has dicho. Él es el gran culpable de que precisamente Kim y Héctor, así como Gema, como tú misma, consigáis durante estas temporadas estos triunfos. Un segundo, Ainhoa, porque empezamos a escuchar, comencemos a escuchar ya, David, la moto de la policía que Valdir señala que el primer corredor de la Arauca está a escasos 500 metros de creuar la meta, 600 metros. Está a punt d'arribar. Sí. I realment crec que estan, van a començar a baixar ja l'entrada pel col·legi Gregori Mallans. Mm-hmm. Aleshores, no res, en un minut el tenim així en meta. Al final avui sembla que han volgut apretar, o sea, frenar un poquet també per a preparar-se a mitja marató, a marató de València, que és l'1 de desembre, perquè estem ara mateix en els 31 minuts. Contàvem un poc també este temps, no? Al voltant, baixar un poquet, sí, o pujar-lo. Al voltant d'aixe baremo d'entre 30, 29, 33, sí, arribarien i efectivament així no ja serà. Tenim. A més ven en grup, em sembla que són 3 estan persones. Passant ara mateix per darrere de nosaltres i en escassos segons veurem com passen, com parlàvem, d'aquest moment, d'aquesta arribada a la pista d'atletisme. I anem a viure, pel que veig, anem a viure una arribada a l'esprint entre sprint, tres persones. Exacte, perquè estan entrant ja, ara mateix acaben d'entrar en la pista d'atletisme, són tres escorredors que estan donant-ho tot, un autèntic esprint al voltant de 300 metres, que són els que donen la volta a esta pista d'atletisme. En escassos segons podrem observar qui són els tres primers corredors d'esta 10K ciutat de Gandia. Ja està preparada esta lona, no? La cinta d'arribada per part de voluntaris, no?, del club. Exacte, i és que esteu en tot, eh? Heu organitzat esta cinta d'arribada per a que puguen passar justament per ahí i saber quin és el temps exacte. Estan fent la última corba d'esta pista d'atletisme. Ahí ja es podem observar en la imatge. I este és l'esprint final, recta final, sí, última recta. Estem a 50 metres. Estem a 50 metres. Espectacular esta arribada de UK, per favor. Molt bé. Que tot el món es posa en peu, ja ho diu el propi speaker. I així tenim el guanyador, primer classificat, segon també classificat, d'esta 10K ciutat de Gandia. A veure si, bueno, que es deixi respirar un poquet, però a veure si José Vicenç pot traure les primeres declaracions dels tres primers classificats en esta 10K ciutat de Gandia. La veritat que, bueno, estan cansats, evidentment estan cansats, però el que ha guanyat, a més, ve des d'Albacete, el primer classificat d'esta 10K ve des d'Albacete. Bueno, José Vicenç, crec que estàs amb els triomfadors de la 10K ciutat de Gandia. No sé si m'equivoque, José. José Vicenç, no sé si en sents, sí que estàs amb ell. Hola, què tal, company? Bueno, estem així amb els tres campions, primer, segon i tercer. En este cas, tercer, primer i, bueno, segon, primer i tercer, exactament. Bueno, enhorabuena a los tres, què tal? Muchas gracias, nada. Buenas sensaciones, ¿no?, al campeón. Sí, la verdad que sí, que el circuito era bastante rápido, mucha gente animando, un poco de viento, pero bueno, con los ánimos del público se hace más fácil. El sprint final ha sido apoteósico, hemos comprobado cómo habéis llegado los tres de con una velocidad impresionante. Y bueno, ¿qué tal la experiencia? Yo bien, no podía seguirnos al sprint final porque falta de 200 metros iba yo tirando toda la carrera. Entonces, claro, ese cambio me vio
de sorpresa y ya no pude. Bueno, imagino que la temperatura buena para correr o demasiado viento. No, está muy bien la temperatura. Lo malo es calentar. Pero una vez caliente ya es genial. Bueno, y me imagino que las sensaciones buenas para volver a repetir, ¿no? Sí, la verdad que sí, que me ha gustado mucho. Me digo, un circuito bastante rápido, mucha animación para repetir otro año. Pues muchas gracias y enhorabuena a los tres, gracias, ¿eh? Muchas gracias. Son els tres guanyadors d'esta de AUCA, de Gandia i esta mitja marató. Després veurem, per supost, els guanyadors de la mitja marató. Recordar que el que han destacat molt, Marc, és l'organització, l'animació en tots els punts de la ciutat, del carrer, i jo crec que això és algo destacable, algo molt important en una mitja marató o en una de AUCA, en este cas. Exacte, José, tu com bé saps, eixe punt d'animació, eixe moment de música, eixe cridada a córrer un poquet més, a adelantar, a seguir en esta de AUCA i en esta mitja marató és més que important. Ens comentaven els tres corredors que han arribat a meta que l'important d'ací ha sigut, i els que els ha fet anar més ràpid, l'organització i els punts d'animació. Què necessaris són aquests punts d'animació, David? Sí, són absolutament necessaris perquè córrer 10 quilòmetres a una ciutat dormida no té cap sentit. El corredor, els corredors el que volen és tindre gent, tindre el calor de la gent de la ciutat. I realment això ho hem d'agrair a la ciutat de Gandia i a totes les associacions. I sobretot Alma d'Acero, que avui estava obrint la cursa. Perquè sense ells, moltes vegades també, sense, me referís que Alma de Acero, totes les associacions, costaria un poquet més. Ainhoa, i ja no el moleste més, perquè sé que estàs en l'organització i estàs un poc també clavada i estic molestant-te així llevant-te temps, però conta'ns, què ens espera en el que resta de temporada aixina important? Quines són les dates importants del que resta de temporada? Pues a partir de febrero empiezan ya los campeonatos de España, tanto el absoluto como de categorías menores, que tendremos a varios integrantes de los grupos de entrenamiento del Club de Corredores Garbí, y la cita más importante de este año son los campeonatos internacionales. Tanto esperemos que Gema, Martí, Víctor Fau, Marc Mestre, seguro que me deja alguno más, puedan ir. Y por supuesto los Juegos Paralímpicos de Tokio, en el que asistirán Kim y Héctor. Hombre, eso es el momento culmen, ¿no? Esos Juegos Paralímpicos de Tokio, donde Héctor y Kim, acompañados, como dices, del gran culpable Juan Viescolano, bueno, pues conseguirán, seguro, estoy seguro, como mínimo repetir. Vale, bueno, muchísimas gracias a Ainhoa, evidentemente, por estar aquí. No te queremos molestar más, porque sabemos lo complicado que lo tienes. Estamos ahora mismo viendo las imágenes de la Micha Marató. La verdad que es espectacular el ritme que porten ahora mateix. Están pasando por la... El kilómetro 11, ¿sí? 12, quasi. Estem arribant al quilòmetre 12. 12 quilòmetres porten ja, 12 quilòmetres de no parar, de córrer a un ritme espectacular, al voltant dels 3:20, com comentàvem. Claro. I semblen frescos. Sí, semblen frescos perquè estan molt habituats a fer això. Esperem que els hagi agradat molt aquest nou circuit. De fet, l'hem fet per a ells i per a elles. Evidentment, així és. Així continuen arribant el goteig de corredors, uns més cansats, altres amb major frescura. Poquet van arribar. Ara portem 37 minuts i mig, més o menys, i se'ls veu les cares de felicitat. Ara acaba de passar un, per exemple, que sembla que n'hi hagi corregut. A més, no està ni sudat. No sé jo com han fet estos 10 quilòmetres sense suar ni una goteta. Però, per exemple, este del Club Atletisme Gandia, que veiem alçant els dits, també és molt important per a tots els runners que podem observar com van arribant, la dedicatòria al familiar, la dedicatòria a la persona que moltes vegades ja no està, la dedicatòria al fill, la dedicatòria a la parella. Que important també és l'ànim, no? I correr per algú. Sí, sí, és important perquè realment estàs en una situació emocional molt, molt alta, i quan arribes a meta, pues, segurament hi dediques aquesta cursa, aquest esforç personal tan profund, i ho dediques a una persona molt estimada. Clar, perquè qualsevol repte és més que important per a dedicar-li a la parella, a la família, a la mare, al fill o a qui consideres. Bueno, seguim mirant, seguim observant com arriben els corredors a meta, i també estem ara mateixa mirant el que és el líder segurament d'esta mitja marató ara mateixa. Que creiem, fa falta voler el dorsal, però crec que és el dorsal 0002, i realment és Hassan Aujar, que pareix que estiga passejant, sí, més que corrent. Sí, sí, sí. Està pegant-se una volteta per la ciutat de Gandia, igual que va fer fa 2 anys,
fa 3, fa 4, fa 5, perquè hem de recordar que Hassan Ouchar té 4 o 5, són 5 consecutives. 5 vegades ha guanyat. 5 mitges maratons consecutives, la mitja marató, no? De Gandia. Des de fa 2 anys, l'any passat el seu company Zitane li va llevar esta medalla, este honor, però 5 mitges maratons consecutives les que s'han portat Hassan, bueno, realment és un gran corredor. És el que jo dic, no? Sí, però a banda d'això és un gran corredor. Hassan Ouchar és una persona molt estimada per nosaltres. De fet, quan en convidar-lo a aquesta edició va contestar immediatament perquè ell ja tenia previst vindre a Gandia perquè li agrada molt. Perfecte, sempre estarem amb ells. I pel fons podem observar que, perquè tan important és la participació dels homes com de les dones, i està a punt d'arribar la primera dona d'esta 10K ciutat de Gandia. En un momentet ho veurem. Ja estan posant, efectivament, la cinta. La cinta, no me'n recordo mai del nom de la cinta. Ja estan posant esta cinta per a la primera dona d'esta 10K ciutat de Gandia. Estan a puntet d'arribar, farà al voltant dels 40 minuts. Temps espectacular. Allà al fons la veurem vestida de rosa, i ahir va arribant, va separant-se també per a passar per la cinta final. Moment espectacular el que està vivint ella mateixa ara. Espectacular. La primera, la guanyadora de la 10K ciutat de Gandia, la primera dona, que en seguida, i podem mirar-la, feliç és poc, la tenim ja ahí amb el nostre company José Vicenç. Com està, José, ella? Hola, què tal, Marc? Bueno, ella està respirant perquè no pot més, i jo crec que ha sigut el seu moment de glòria. Enhorabuena. Moltes gràcies. Bueno, com te llamas? Imma, parles valencià? Sí, sí. D'on eres? D'Atzeneta. D'Atzeneta, està així a la comarca de... Vall d'Albaida. Exactament. Bueno, enhorabuena primer que res. Gràcies. Com ha anat la carrera, la cursa? Molt d'aire, però bé. Sí? Ha pogut portar bé. Bueno, has guanyat moltes curses? Estàs guanyant moltes curses per al voltant de la Comunitat Valenciana? Sí, últimament no, perquè ja passava d'estar parat. Però sí, populars, perquè moltes són populars. Bueno, avui has guanyat la 10K de Gandia, de la mitja marató de Gandia. Sí. Bueno, és un... Sí, molt. Moltíssim. En 40 minuts, no? Has aguantat ahir bé, eh? Aguantat bé. T'han fet ahir un sprint de l'Speaker per a veure si aplegaves a menys de 40, però... Sí, però ho he donat tot. No podia. Bueno, enhorabona. Ara a gaudir, a descansar i sobretot a gaudir d'esta victòria, no? Sí, moltes gràcies. Estàs preparant alguna cursa més important? Pues l'Auca de València, el gener, hi ha una mitja marató abans. No? A tope. Molt bé, que continues així, eh? Gràcies. Gràcies, enhorabona. I tenim la guanyadora d'aquesta 10K en femenines, esta guapíssima xica de Atzeneta, de Albaida, de la Vall d'Albaida, on ha participat des d'on ve i on ha participat així en esta mitja marató ciutat de Gandia. Ara continuen aplegant més guanyadores, més xiques i, per supost, en breu, el guanyador de la mitja marató. José, mentre parlaves amb la guanyadora, han passat la segona i la tercera classificada d'esta 10K ciutat de Gandia. Estem deixant les que respiren, pobretes, perquè estaven prou esgotades. Carol, te mens un segonet amb mi, per favor. Tenim així a la tercera classificada de la 10K ciutat de Gandia. Carol, la coneguem de sobra perquè sempre el vegem pel circuit. Precisament el club de Camallaes, el Camallaes Atletisme, ja és guanyador del circuit. Gràcies també a tu. Enhorabona per este tercer lloc. Com estàs, primer que tot? Cansat. Moltes gràcies. Bueno, com has vist la 10K ciutat de Gandia? Molt bé, molt d'aire, però molt bé. Fa frescoreta i això acompanya. Sí, bueno, has fet al voltant dels 41 per ahir, no? 41-42, sí, més o menys. T'has sentit bé? És un temps que esperaves? Sí, bueno, m'esperava un poc millor, però tinc una xicoteta lesió i estic ahí. Bueno, pues de fet, estava apuntada a la mitja, però m'ha tingut de canviar. Bueno, lo bo de canviar-te és que has sigut tercera, que també sí, està molt bé. Sí. Hem de mirar la part positiva. Moltes gràcies, no volem molestar-te més. Vale, gràcies. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Comentava el Camallaes de l'Alqueria de la Comtessa, que ja és campió, perquè en totes les curses, si no són dos, són tres les que aconsegueixen copar el pòdium de totes les curses del circuit. Deixin aquí enhorabona també al Camallaes, enhorabona, Carol,
que ja s'han anat a respirar, pobreta. Que fa un poc d'apuro, és que no és fàcil estar així davant. Clar, eh? Clar, no és fàcil, no és fàcil. Però realment han format un equip molt competitiu, sí, i realment s'ho mereixen. Carol va vindre a parlar amb nosaltres l'altre dia perquè ella estava inscrita en un primer lloc a la mitja marató i ella va sol·licitar un canvi al 10K per aquesta xicoteta lesió que ens ha comentat. I em va dir, David, és que probablement faig podi, per favor, me pots mirar si em pots canviar? Al final ho hem aconseguit a l'empresa de cronometratge i realment l'ha fet el podi. Bueno, ara seguim parlant de Carol un segon, però m'agradaria fer menció del que estàvem veient ara mateix, i és que si s'observava passar els cotxes per darrere de Hassan, de Hassan Auchard, i és que era espectacular la velocitat que porta. És que em sorprèn. Estàvem, jo crec, per el carrer Colón, si no recordo mal, que era, sí, per on estàvem, sí, el que estàvem, sí, observant. Sí, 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 sí. I en eixa zona que va, dona peu al Sant Francesc de Borxo, que ja comença la part de urbana, la ciutat ducal, el centre, i estem, ja estem justament al carrer Sant Francesc de Borxo. Mira les parets de darrere, a quina velocitat estan passant. Sí, sí, i no és, sí, qüestió, sí, de la moto que va, no, és qüestió de Hassan Auchard, perquè mira, efectivament, des del número 2 del dorsal, sí, i és impressionant la velocitat que porta Hassan, que és molt probable, veurem què passa, perquè també les condicions climatològiques fan possible o no, però que hi ha possibilitats de rècord, evidentment. Hi ha possibilitats, realment, avui ho veurem, perquè avui estarem en el circuit. També és cert que haver aire en contra o aire a favor pot ser un factor que no ho determini, clar, però realment se'l veu correr molt ràpid. Molt ràpid, a més molt descansat. La pròpia Carol fa uns segons ens ho comentava, no? Eixe vent en contra, la frenada també un poc, i això sumat a la xicoteta lesió que té. Bueno, de totes formes, en una lesió i tercera. De totes formes, amb una lesió i tercera, probablement Marc, ni tu ni jo podríem fer així aquest temps. No, amb una lesió jo estaria ara segurament esmorzant en contra de correr. Correcte. Però bueno, espectacular l'actuació de Carol, una vegada més, que la coneguem més que de sobre, perquè totes les setmanes podem parlar amb ella en aquests circuits a forma digna. Però anem a centrar-nos en esta mitja marató. Ja comença a arribar el gros de la 10K. Ja no és un goteig, ara ja és constantment passant persones de la 10K, homes i dones que estan disfrutant avui del clima, de la ciutat, de l'esport i d'esta 10K ciutat de Gandia. I la gran majoria de cares, podem observar-les en aquesta imatge que tenim ara mateixa, la gran majoria de cares són de felicitat, David. Són de felicitat. A més, has dit una cosa, Marc, homes i dones. Precisament la mitja marató i el 10K de Gandia, des dels seus inicis, sempre ha donat els mateixos premis i trofeus a la categoria masculina i a la categoria femenina. No així com altres llocs, que sé que va eixir fa poc en els mitjans de comunicació, en què les dones no tenien dret a un premi en metàl·lic. Nosaltres, a Gandia, no nosaltres, crec que la resta de clubs d'aquesta ciutat també ho fan. Sempre han atorgat els mateixos premis a homes i a dones. És espectacular, la veritat. I l'altre dia també ens fem ressò d'eixi augment de la participació femenina, que està al voltant del 30%, si no recordo mal. O potser l'ha superat. En el Doga crec que supera el 30% de participació. Un poc més del 30%. Pot ser que sembli poc quan dius 30% de participació femenina, però si ho comparem amb la participació femenina de fa escassos anys, un 30% és moltíssim. És moltíssim, realment fa. Probablement en aquella primera edició de la mitja marató, o fins i tot en la propera primera edició del 10K, que fa 7 anys que es va estrenar, 2013 va ser, sí, no? Probablement la participació femenina era molt inferior a la d'ara. De fet, en el 91, en la primera edició de la mitja marató de Gandia, segurament les dones seria allò molt estrany de... Escolta, vostè què fa corrents si és una dona? Tot és dir-ho, en aquella marató de Boston, conegudíssima marató. Correcte, de Boston, que van fer fora una de les que participants. Que van intentar, no, al final va aconseguir acabar la marató, però van intentar fer fora a la corredora, no recordo ara el nom, però amb l'ajuda de la seva família, del seu home i de tots, que l'anaven protegint per a que ningú, anem a dir-ho... I d'altres corredors que estaven corrents amb ella. Exacte, la feren fora. I sinó que enhorabona a ella, i gràcies a ella, precisament, avui tenim un 30% també de corredores femenines en esta mitja marató, i més del 30% del 10K Ciutat de Gandia. Sí. Que, bueno, és espectacular que cada vegada, any rere any, siguin més i més i més. Ara parlem d'un 30, espero que acabem parlant
de la paritat total, del 50% de participació masculina i femenina. Esperem, el millor. Esperem arribar al 50% perquè realment és un esport molt assequible, un esport que està obert a tot el món i un esport on s'estableixen relacions d'amistats molt profundes. Mira, fa unes setmanes fem la gala dels premis Grup Ràdio Gandia i nosaltres també vam voler formar part d'eixa paritat i formar part d'eixa ajuda a l'esport femení i precisament el premi en la categoria d'esports li'l donàvem a Irene Garí. No li'l donàvem nosaltres, li'l donava un jurat que és el que tots els anys fora dels membres del grup Radio Gandia elegís els guanyadors dels premis un i precisament extern. Un jurat extern i precisament li donava el premi a Irene Garí, una olivense jugadora de bàsquet que ara mateix està en el València Bàsquet jugant Eurolliga, jugant Lliga Endesa, tercera classificada en la Lliga Endesa, i que ens comentava precisament això, que cada vegada es fent més ressò, però gràcies a elles que cada dia fem pic i pala del que és el seu esport i la seva vida i que tenien també que tindre eixa part i eixe reconeixement. Aixina que enhorabona a totes elles. Molt bé, enhorabona. I seguim. Cada vegada vegem el cúmul de corredors ara mateix en esta zona. La veritat que tenim una vista privilegiada, David. No paren d'arribar runners, estem mirant esta arribada a la mitja, a la meta de la 10K i mira les cares de felicitat. No em cansaré de dir-ho. Gent alçant els braços, gent mirant cap a dalt, gent abraçant-se, gent xocant, gent besant-se, perquè també corren en parella. Que bonic és això de córrer en parella, David. És molt bonic, és molt bonic. Encara que n'hi ha vegades que l'home tira més que la parella femenina, o és al contrari, que també ho hem vist en diferents curses. Mira, allí estem veient un grup d'animació en directe en la platja. Ostres, estos... No, aquest no és la rotonda Ausias Marc, si no recordo mal, que es diu així, i... Per exemple, este que acaba de passar, segur que fa un passet més ràpid gràcies a aquestes persones que estaven animant. Tenim ara mateix a José Vicenç, amb un dels protagonistes també d'esta 10K Ciutat de Gandia. Qui estàs, José? Hola, què tal? Molt bona vesprada ja, perquè, bueno, bon dia, perquè fa solet, però fa airet fresquet, no? Tenim un protagonista jovenet, què tal, com el diuen? Pedro. Pedro, d'on vens, Pedro? Jo d'ací de Gandia. Gandia, bueno, imagina que preparant esta 10K a tope... Preparant fa dos o tres setmanetes i, bueno, l'hem acabat per 50, justet. Anava a dir-te, ho has baixat de 50 o t'has quedat per ahí? M'he quedat just. M'ha dit el de megafonia que queden 15 segons i he començat a córrer per arribar a 50. Bueno, conta'ns, ara que estem així en directe, conta'ns com ha anat la cursa, perquè aquests punts d'animació que hem trobat a la ciutat, a qualsevol racó de la ciutat, imagina que haurà sigut un impuls, no?, per a continuar, per a animar. Pues sí, perquè hi ha moments que sols volies que arribar al final i la veritat és que em feia bona labor, bon treball, la veritat és que sí. Imagina que repetiràs un proper any. Sí, l'any que ve una altra vegada i la pròxima que faig també. Estàs preparant alguna cursa més important o algun... No, sols venia a provar esta i com esta l'acaba més o menys bé, doncs provarem una altra. I d'ara ja les que vinc. Exacte, exacte, això és. Enhorabona i ara a descansar un poquet, no? Exacte, sí, moltes gràcies. Gràcies a tu. Com podem comprovar, la gent més jove també participa en esta 10K i recordem que en breus minuts vindrà ja el guanyador, crec que és Hassan, el guanyador d'esta mitja marató Ciutat de Gandia, que estarà propet a plegar a este punt de meta. Així és, José Vicenç, era el líder, el podíem observar pel carrer Sant Francesc de Barxo, anava corrent el primer en solitari, esperem que arribi i a veure què ens conta i quin temps fa. Mentrestant, bueno, estem veient els punts d'animació, un punt d'animació amb unicorns, sembla que són estos de Gru, mi villano favorito, com es diuen, no recordo ara el nom. Són ninfes o... Bueno, espectacular. Els minions, això. Moltes gràcies al nostre company Jordi, que ens ajuda també des de la part tècnica. I estem també ara amb Javi, un dels runners que ha acabat, un dels atletes que ha acabat esta 10K. Com estàs, Javi, primer que tot? Hola, molt bon dia. Ara mateix em vull cansar, la veritat que he cansat. Però si fas bona cara, això sí, eh? No, sí, la veritat que la carrera, la 10K, està molt ben muntada i hem anat a bon ritme avui. Quin temps has fet, que no ho ha pogut veure? Uns 47 minuts. 47 minuts, que està a la mar de bé, realment. Sí, al voltant d'uns 4 i pico, no?, més sí, o menys. Sí, 4,40, 4,50, la veritat que està molt bé. Bueno, què t'ha paregut el circuit, la volta de 10 quilòmetres? La veritat que està molt bé, perquè realment passes per punts emblemàtics, no?, de Gandia, entonces crec jo que la carrera està molt ben muntada. Tu eres de Benigànim, has dit? Sí. I te n'has vingut des d'Itàlia, a córrer a Gandia? Sí, solem tindre un grup d'amics, no?, que solem anar a fer carreres i, de fet, tinguem amics que estan fent la mitja marató també, el que passa que nosaltres
nosaltres pues, no ens anem, no teníem avui pensat fer tants quilòmetres. Bueno, la 26a edició l'any que ve ens animem i per què no? Sí, no, de fet, el pla, la primera impressió era fer la 21K, però avui al final decidirem fer la 10K i això hem vingut. Bueno, pues content, això sí. Sí, la veritat que molt content. Fem la carrera amb un amic, era la primera vegada que feia una carrera avui així a Gandia, una 10K a Gandia, i la veritat que molt contents per el temps, per l'ambient, per l'animació que hi ha als carrers. La veritat que hi havia carrera amb molta gent i la veritat que molt divertida i tot així perfecte. Bé, pues moltíssimes gràcies per participar, Javi, moltíssimes gràcies per vindre i contar-nos quina és la teva experiència. Ara disfrutar de l'avituallament final i esmorzar, imagina. Sí, ara hem quedat per anar a esmorzar els amics i la veritat que donar les gràcies a Gandia i al Club d'Atletisme El Garbí perquè està tot molt ben muntat. Perfecte, doncs gràcies a tu també per vindre i estar amb nosaltres. Moltes gràcies. Vinga, bueno, estarà. David, li ho dic a Javi ara mateixa i t'ho dic a tu. El comboi que es crea en una cursa, durant la cursa i després de la cursa. Jo crec que deuen ser mítics els esmorzars que es fan també després de la 10K Ciutat de Gandia i també de la mitja marató. Sí, encara que ara van a tindre un avituallament final en meta que és molt complet, van a tindre gelat, granissat, fruita, algun dolç, van a tindre una cervesa de baixa graduació alcohòlica, però realment gaudir després d'una cursa d'aquell moment en què seus, en què estàs amb els amics, les amigues i dines i pots gaudir d'un moment de tranquil·litat també sí. És molt important. Molt important, evidentment. Crec que José Vicenç està amb un protagonista també. Amb una protagonista. Tenim a Eva, que ve ni més ni menys que des de Castella-La Mancha, des d'Albacete. Bueno, enhorabuena Eva per participar. Moltes gràcies. Bueno, parla valencià, ja que dir-ho. És d'Albacete, però parla valencià. Bueno, una bona marca, ¿no? No sé, no he llegado a mirar lo que he hecho. No has mirado los... Todos los años hago los 21 y este año, como no había podido entrenar, pues he hecho la 10K. Bueno, pero te ha salido bien, ¿no? Has estado a gusto, buenas sensaciones. Buen tiempo ahora. Ahora hace más calorcito, pero hace unas horas hacía fresquete, ¿no? Sí. Bueno, imagino que el circuito bien, ¿no? Sí, muy chulo. Gandía es un sitio muy chulo para correr. Ya, ¿no? Así que no hay mucho problema. Facilita. Bueno, y en Albacete hay mucha afición, supongo que... Sí, también. Tenemos un circuito también de carreras populares y todos los fines de semana pues hacemos carreras. Tú has decidido este fin de semana venir a Gandía, excepcionalmente. Sí. Además, en la playita aquí al lado, mejor, imposible, ¿no? Sí. Bueno, imagino que el año que viene, ya que tienes familia directa aquí, el año que viene repetirás y vendrás. Este año repetiré. Veremos seguro el año que viene. Ahora respira, descansa, tómate una paellita en la playa y disfruta. Vale, muchas gracias. Gracias a ti. Eva desde Albacete. Con B, Adit, Marc, Pep, desde qualsevol punt de la geografia del país, de la comunitat valenciana, és a dir, esta mitja marató Ciutat de Gandia té una gran repercussió i ho hem comprovat amb Eva des d'Albacete i amb un fons de gent que ve des de qualsevol punt de la geografia espanyola. Sí, José, precisament un veí d'Eva, un veí d'Albacete ha sigut el que ha guanyat esta 10K Ciutat de Gandia. I de 10K sap molt la persona que tenim així amb nosaltres. Sap molt per què? Perquè les corre pràcticament totes, però també perquè tenim així al nostre company Vicent Esteve, que està així al nostre costat. Vine, posa't a l'altre costat, si pot ser, Vicent. Així que el veguen també un poc a la cara, que també està a la mar de bé. Vicent, compta'm perquè president, ja no corredor, que també, sinó president del circuit de curses populars a Fort Valldigna. Com estàs, primer que tot? Escolta, estic molt bé de categoria. Ja feia uns quants anys que no corria tan a gust. Mira, això és la ferramenta incondicional de Vicent Esteve, eh? Bueno, ante tot, el que vull donar la nada bona és a l'organització. Això és un 10, només d'un 10, la veritat. Una cosa però meravellosa, espectacular. Molt d'ambient, molta gent, molt d'ambient. Escolta, s'ho han currat, ben currat. La veritat que sí, és algo bàsic que tots els anys van millorant un poc, encara si cap. Tu, des de l'experiència de l'organització de curses, m'imagino que a esta li poses un 10. O més, més de 10, més de 10. La veritat és que jo t'ho dic, jo he fet moltes carreres i com este és poquetes, la veritat. La veritat que és un orgull. Quin temps has fet o mos dona igual? Jo 55 minuts. Està bé, no? És el teu habitual? No, que va, jo des de fa 3 o 4 anys, quan tinc els genolls malament, el que faig és, faig una hora i pico. I avui ho has donat tot? Enguany, ara com no portava la càmera de fotos, que m'ha acabat la bateria, i pot a córrer.
És que hem de recordar, si algú vol veure fotos, a part de les fotos oficials de tots els càmeres que tenim així també ajudant a esta mitja marató i d'Euca Ciutat de Gandia, si algú vol veure fotos, que vega sempre el perfil de Vicent Esteve. Sí, és veritat. Perquè fotos hi ha unes quantes, no jo el que faig també és molt compartir totes esta, les que aquesta és la ferramenta, Vicent. Bueno, esta, no. I, sí, em porto de mena càmera, sí, és que porto, va, però té, va ben preparat. Jo, el pare que enguany, m'ha quedat amb les ganes de fer la mitja marató. Tenia el cuquet eixe de voler fer, però m'estime més disfrutar en esta. Exacte. I passar-ho bé. Bueno, pues Vicent, Marc, moltíssimes gràcies. Crec que José Vicenç està també amb més protagonistes. Bueno, primer que res, donar un abraç des d'ací a Vicent Esteve, que, bueno, ix ahí perfectament. Salutacions a Vicent, que està ahí en el set. Bueno, tenim a més protagonistes, tenim a gent que ve des de Madrid, des de la capital d'Espanya, a propòsit, a fer esta 10K. Hola, què tal, com estàs? Buenos días. Buenos días. Hemos dicho que venís de Madrid, però habéis venido a propósito. ¿Cómo te llamas? Yo, José. Vives en Gandia, pero eres de Madrid. Sí, soy de Madrid, pero bueno, ya soy aquí residente de hace 32 años, o sea que ya... Ni más ni menos. Ya, ni menos. ¿Te conoces eso? Sí, no, he hecho varias medias aquí ya. Lo que pasa que él quería disfrutar de la 10K y se ha venido a verla. He venido desde Madrid a propósito a hacer esta bien. En el verano, que es a la carrera del Garbi ahí en la playa. Sí, me gusta, siempre vamos juntos a correr. Qué buen tiempo hace aquí en Gandia, ¿no? Igualito que el frío que hace en Madrid. Bueno, aquí tenemos la playita, tenemos un buen ambiente y sobre todo muchos corredores. ¿Qué os ha parecido el ambiente? ¿Qué os ha parecido la organización? Increíble la cantidad de gente que lo hubiera organizado. Bueno, al Garbi ya lo conocemos de otras cosas que ha hecho, o sea, que, pero muy bien. Yo estoy encantado, por eso vengo. Creo que por la calle, animación. Sí, la batucada, sabía de todo. Y además, buen ambiente para la 10K y también para la media maratón que vendrán ahora. El año que viene ya os ponéis a tope con la media maratón, ¿no? ¿O qué? Yo ya. Los años no pasan en balde. Pero bueno, con los 10 kilómetros me conformo, ¿eh? Bueno, está bien, ¿no? Lo habéis hecho con buen... seguir haciéndolos. Bueno, hemos sido tan gritos, pero no sé. Es que no tengo ni idea del tiempo, que hemos pasado los dos agarrados ahí como... Casi las 58, me parece. Sí, pero ya no es el tiempo. Marcaba el reloj 58. 58. No es el tiempo, es el disfrute. Es el disfrute. Buscamos disfrutar, el pasarlo bien. Sí. Y ahora disfrutar de la playita, ¿no? La playita y una cervecita también. Tenemos que recuperar los líquidos. Solo faltaba eso, claro. Hidratarnos un poquito. Bueno, pues enhorabuena a los dos. ¿Cuántos años tenéis, por curiosidad? Yo 66. ¿66 años? Yo 59. No, está muy bien, ¿eh? Está muy bueno, bien. Que pueda seguir. Que podáis venir más años. Pues exactamente. El año que viene aquí estoy otra vez. Jubiletas, pero preparados. Enhorabuena y gracias. Muchas gracias. Desde Madrid hasta aquí, hasta esta ST Telesafor, Mingut, a propósito, para hacer esta deuca, gent major, gent que, bueno, pues té forces, ànims y ganes de correr y motivación. Marc, crec que tens ahí una convidada també especial de luxe que ve de Benigànim, me pareix, no? Benigànim és? Vens des de Benigànim, exacte. Acabem de superar ara mateix l'hora, ara portem una hora i un minut, i parlàvem amb Lucía, veig que es diu, perquè li hem dit que ens acompanya, perquè si hi ha algo que caracteritza a esta mitja marató i 10K Ciutat de Gandia són les emocions. Les emocions de creuar meta, les emocions de superar un repte, les emocions de viure esta 10K com algo tan intern i tan personal com és el teu cas, no, Lucía? Sí, m'ha costat molt entrenar i preparar-me la carrera i l'ha pogut acabar per motius personals, però... ha pogut acabar i ho ha pogut aconseguir, que no creia que ho podia aconseguir. T'hem vist que has derramat una llagrimeta d'emoció, d'alegria també, estic segur, perquè aquestes coses són les que ajuden també a nivell personal a superar-ho tot. En això pots superar moltíssimes coses. M'ha ajudat a mi molt a superar moltíssimes barreres i moltes coses. És la primera cursa que fas? La primera cursa, sí. Enhorabona, no vull molestar-te molt perquè el veig molt emocionada. Moltíssimes gràcies per contar-nos i per fer esta 10K Ciutat de Gandia. Gràcies a vosaltres. Enhorabona, Lucía. Bueno, la veritat que... l'emoció del cas de Lucía, però de moltes persones que utilitzen la 10K Ciutat de Gandia i la mitja marató de Gandia, les utilitzen precisament per a això, per a superar problemes personals, per a superar reptes, per a aconseguir que la vida sigui un poc més feliç, David. Aixina que gràcies, sí, eh? Sí, realment s'aconsegueix. I he donat les gràcies també, com no, a Vicent Esteve, president del circuit La Samorra, sí, i Digna, per les seues paraules. Una persona experimentada com ell, millor que ningú. Donar-li les gràcies perquè foren els primers que canviaren
canviant la data de la cursa de Beniflà, sí, perquè avui poguera tindre lloc aquesta cursa. Així que des del Club de Córrer del Garbí i l'organització reiterem les nostres gràcies a Vicent i a tot l'equip del circuit Safor Vall d'Hidra. Perquè en principi avui es corria la cursa de Beniflà. Correcte. I el van cedir la data perquè vosaltres poguereu canviar la cursa també per aquesta convocatòria electoral de la setmana passada. Correcte, correcte. Fou per això. Així és. Bé, deixa'm també que doni les gràcies a un company teu, que sense ell no podríem estar aconseguint les entrevistes que estem aconseguint. Emilio, Emilio, què més? Tu que el coneixes? És José Emilio Belló Bertomeu, un gran Emilio corredor. José Emilio Belló, que quiere, que vol, està portant-nos constantment a convidats, a persones, a històries úniques, com el cas de Lucía, com el cas de tots els runners, la primera dona, el primer home, el més major, el primer local, està portant-nos a totes les persones per a que puguem fer d'esta retransmissió també una retransmissió també més emotiva i més bonica, que mira que ens ha agradat també a nosaltres. Clar. A més, Emilio és una persona molt experimentada, porta moltíssims anys formant part d'aquesta gran família, que és el nostre club i de l'organització, i és més, sap com ningú com arriba un corredor o una corredora a meta. Així és. Doncs bé, José Vicenç, amb qui estàs ara? Perquè no pares, tu tampoc, pues eh? No, tenim molts protagonistes. Tenim el Merche. Hola, Merche, molt bona vesprada. Bon dia. Bon dia. Vols un cafè net? Vols... Què vols? Demana. Bueno, acabar-la, que ahir vaig ser una de muntanya i creia que no la podia acabar i l'ha acabat. És una campiona, Més que res, perquè esta, el Garbí ho organitza tot molt bé. És una carrera que la vinc fent ja prou anys, des de la primera edició. D'on eres tu, d'on eres? Soc de Carcaix, sempre vinc en Gandia. O sigui que ho tens perfecte per a poder vindre, per a poder estar així i fer la 10K, no? A més, sí, la 10K, com t'ha dit abans, ahir vaig ser una de muntanya i claro, jo pensava que avui no acabaria. Però quines cames? Tens unes cames? Ha sigut corredora de tota la vida, o sigui que... Guardes-se la sang, no? I esta no te la podies perdre, o sigui que... I que molts anys pugues vindre a fer-la. Espera que sí, perquè la edat ja no perdona. Bueno, la propera una mitja? El 10K de València. Va, a intentar-ho. Adéu, enhorabona. Bueno, com podem comprovar, la gent més major també participa activament d'aquesta 10K, d'aquesta mitja marató, en la que li queden pocs minuts per a que aplegui el guanyador. Aixina és, José Vicenç, precisament mentre fes esta última entrevista hem superat l'hora 04:58, que és on estava marcat el rècord de l'any passat que va fer Zitane, així que estem segurs que Hassan Auchar, que és el que sembla que va líder d'esta mitja marató, ha d'estar a punt d'arribar a esta pista d'atletisme. En breus minuts, la gent de la 10K ja comença a ser cada vegada menys, és cert, perquè al voltant de l'hora és el que sol utilitzar la gent per a fer esta 10K, encara hi haurà gent que arriba, això està clar, però sí. El gros jo crec que ja haurà arribat al complet, no? Segurament. Estem sentint. Ah, és de veres, sí, estem sentint la sirena. El cotxe està baixant ja. Està baixant ara mateix per darrere de nosaltres. El cotxe que indica que el primer, el número 1, el líder d'esta 25a edició de la mitja marató de Gandia, està arribant ara mateix. Estem observant a veure si des del fons podem veure com entra a la pista d'atletisme el que segurament siga Hassan Auchar. Esperem un segon perquè no tenim encara la imatge, però ja entra el cotxe. Ara sí, el cotxe ha entrat en la pista d'atletisme. El director de cursa. Dins d'este cotxe va Ximo Mas, president del Club de Córrer del Garbí. Ens ja ho deia l'altre dia. I en breus moments, en res, estarà amb nosaltres Hassan Auchar, segurament, dic jo, ara veurem si és ell, líder d'esta primer classificat d'esta mitja marató de Gandia. Veurem, en quant tinguem imatges d'ell, doncs ens farem ressò segur. Ara mateix, en este mateix moment, és Hassan Auchar. Fa entrada el guanyador, segur, a no ser que ara caiguera, que esperem que no. No, Hassan és un corredor molt experimentat al i ben segur que va arribar amb... 1:08 és el que farà Hassan Auchar, serà el temps sí, que haurà utilitzat. Sí, 1:08:25 o 1:08:30. Li diguem al nostre company José Vicenç que es prepare perquè el campió de la mitja marató
Marató Ciutat de Gandia, acabarà de passar la meta. Mira, ja estem posant ara, si recorde, la cinta. Sentim els focs d'artifici que diuen que tenim el campió de la mitja marató de Gandia. Està en la última corba de la pista d'atletisme i ja allà el vegem al fons. Podem observar com Hassan Aujar fa la recta final, està celebrant-ho dit amunt. Clar que sí, un fort aplaudiment, perquè Hassan Aujar, una vegada més i per sisena vegada, serà el campió de la mitja marató de Gandia. Increïble, 1 hora, 8 minuts i 26 segons. Dorsal número 2 d'esta mitja marató, i la veritat que jo li veig la cara i continue sorprès, perquè pareix que no estiga ni cansat. Això del xic este, explica'm tu què passa així, perquè és que... Ai, podria correr mitja més ara mateixa, sense problemes. És increïble, a més, amb la careta que té de descansat, Hassan és un gran corredor, és una sempre bèstia. Ho ha sigut, i cada vegada més. És una bèstia, la veritat, que 1 hora, 8 minuts i 27 segons, més o menys, és el temps que ha utilitzat Hassan Aujar per a guanyar, ser el primer classificat de la mitja marató de Gandia. És espectacular l'ambient que acaba de viure, aquesta aixafada de la catifa blava, aquesta arribada a meta, tot el món en peu aplaudint el que ha guanyat, el que ha sigut Marc, el campió de la mitja marató. José, ja estàs amb ell, no? Tenim el guanyador d'esta mitja marató Ciutat de Gandia, Hassan Aujar. Hassan, enhorabuena una vez más, un año más. Hola, muy buenas. 1 hora, 8 minutos es un récord, Hassan. ¿Cómo consigues eso? No, que ha corrido el año pasado, he hecho unos 5 largo, unos 6 largo, pero hoy estoy solo y me pega el viento, un poco ha cambiado el circuito, un poco más gerado, pero bueno, lo importante es a ganar este año otra vez. Bueno, muy contento por ganar otra vez aquí. Como podemos comprobar, tenemos al segundo clasificado que está entrando, tu compañero, en 1 hora y 10 minutos. Le ha sacado 2 minutos, ni más ni menos, que es tiempo, ¿eh? Bueno, sí, que aún que él no hace mucho fondo, hace 10 kilómetros, que estaba conmigo todo el rato hasta el kilómetro casi 8 así. Ha bajado el ritmo un poco, yo quería ir a 3:10 hasta el final, pero... Tenim en directe, en imatges en directe, Marc, el segundo clasificado de esta media maratón Ciudad de Gandía. Ahí tenim estes mostres d'afecte. Enhorabuena. Gracias. Bueno, ¿qué tal ha ido? Bien. Segundo clasificado, 1 hora 10, a tope, ¿no? En directo, Telesafor, increíble. Enhorabuena. Gracias. Hace mucho viento, pero el ambiente... En muchos puntos hay muchos. Deixem descansar perquè estem comprovant que està molt cansat. Deixa-lo descansar, Hassan, pobre, com el segon classificat. No res, plegarà el tercer classificat. Enhorabuena, Hassan, i que te volvamos a ver en otra media maratón. Que te vemos por ahí y que disfrutes muchísimo de esta victoria. Sí, gracias a vosotros. Bueno, ahí es lo que esperamos, a entrenar y a seguir. Más y victorias. Y a seguir corriendo a tope. A tope, siempre a tope. Muchas gracias. A vosotros. Bueno, ahí teníem el primer i el segon guanyadors d'esta mitja marató Ciutat de Gandia. Aplegarà el tercer classificat en... No res, en uns segons. Sí, la veritat, José, és impressionant. N'hi ha diversos datos, jo crec, que a tindre en compte en esta classificació d'estos primers guanyadors de la mitja marató. Uno, que Hassan Aujar ha fet 1 hora, 8 minuts i 25 segons, més o menys, segons amunt, segons avall. Dos, que el segon classificat ha arribat més d'un minut, al voltant d'un minut 20, darrere de Hassan Aujar. Això parla molt i bé del primer classificat, però... Un altre dato, i és que el tercer encara no ha arribat. Què diu això? Que és que els dos temps que han fet tant Hassan Aujar com es diu el segon, perdona? Jawad Umeyal. Jawad Umeyal, que ha sigut el segon classificat, els dos temps han sigut impressionants. I ara sí, estem veient com arriba el tercer classificat d'esta mitja marató de Gandia. De nou tot el món en peu, de nou un fort aplaudiment i marcant-se la seva samarreta. I és que Nizar, que és molt típic també del circuit Safor Valldigna, Nizar és el tercer classificat d'esta mitja marató. La veritat que emoció, molta emoció, i un abraç en la que deduïm que potser siga sa mare, no ho sé segur, però la veritat que la felicitat de Nizar, que és ja també molt, molt conegut en la nostra ciutat perquè correspon també al club atletisme Safor Teika,
I què important és que també, diguem, una, podríem nombrar-lo ja quasi com a local, a tant a Hassan com a Nizar, sí, realment. Sí, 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 realment. A més, si no recorde mal, crec que Nizar fou el guanyador del 10K l'any passat. Exacte, així és, així és. I enguany s'ha estrenat a la distància, almenys així en la nostra cursa s'ha estrenat a la distància de mitja marató, amb un temps estratosfèric, perquè tant Jawad com Hassan com Nizar estan traient uns temps que són impensables, sí, per al 99% de la població de fons, runner. De fons vegem ja arribar al quart classificat, a poc ja comencen a arribar tots els competidors de la mitja marató de Gandia. El que sí que és evident és que el vent ha mermat un poc els temps, segurament, dels corredors d'esta mitja marató. Ahí tenim imatges, de nou, de sembla Sant Francesc de Borja... Sí, és Sant Francesc de... No, Carrer Major. Carrer Raussell. Carrer Raussell, cert. Raussell. Raussell, és Carrer Raussell, ara van a fer ja agafar de nou el passeig. Acaben d'eixir del Prados, correcte, del Prado, exacte. Van agafar el passeig i tornar ja direcció a meta. Bueno, dis-me, José, perquè crec que estàs amb Nizar, tercer classificat d'esta mitja marató, no? Nizar, tercer classificat, enhorabuena. Muchas gracias. Bueno, ¿cómo ha ido? Cuéntame esas sensaciones. ¿Cómo ha ido de tiempo? Una hora y 12, me parece. Una hora 12, 10 y algo, 20 y algo, sí. Bueno, cuéntame, ¿qué sensaciones has tenido? Y, por cierto, ¿cuántos años tienes? 21. 21 añitos, y ahí estás colocado en el podium, tercer clasificado. Cuéntanos tu experiencia. Experiencia no tengo, porque sinceramente es la primera media maratón que hago. Pues nada, me gustaría a mí hacer una primera maratón y quedarme tercero, vamos. Que, ¿cuál es la fórmula mágica? Nizar, cuéntame. Entrenar y entrenar. ¿Cuánto llevas entrenando para esto? Pues esta temporada que vamos a empezar ahora es mi cuarto año. ¿Tu cuarto año entrenando? Sí. ¿No habías hecho ninguna media maratón nunca? No, nunca. El año pasado corrí aquí el 10K, que lo gané. ¿La ganaste? Sí. Y este año pues mi entrenador, Carlos, me ha dicho que por qué no probar la media maratón y... Y ahí te has colocado con Tequia en el club de atletismo Safor Tequia y ahí estás en tercera posición. Así es. ¿Te lo crees? ¿Te lo crees? No, la verdad es que no. Bueno, y cuéntame también un poco, las calles de Gandía, ¿cómo te has visto? ¿Cómo has visto la organización? ¿Cómo has visto la animación? El público de 10, lo malo es que el tiempo no ha acompañado. Con este viento ha sido muy difícil y más que hemos ido toda la carrera solos, en ningún momento ha habido grupo. Desde el kilómetro 1 prácticamente iba ya solo y remando hasta llegar aquí. Hasta que has llegado, ¿no? Sí, así cuando es. Habrás visto la entrada a este polideportivo, a esta pista de atletismo, bueno, te habrás quedado... He quitado todo el peso encima, sí. Bueno, Nizar, ahora seguir entrenando, tienes unas metas nuevas, tienes propósitos para este 2020. Sí, así es. Este año vamos a hacer cross con el club. Tequia. Sí, así es. Cross, pista e intentar el Campeonato de España por equipo y por qué no. Bueno, con 21 años te vas a comer el mundo, ya te digo. Ojalá. A saborear la victoria, porque es una merecida victoria este podium. Y en nada, recibir el trofeo, enhorabuena, Nizar. Muchas gracias. Muchos más éxitos. Gracias. A ti, bueno, Nizar del Club Esportivo, del Club de Atletisme, Safor Tequia, que ha conseguido la tercera plaza, el podium. Y en no res, continuaremos a mes protagonistas que continúen aplegando a este punt de meta de esta mitja marató Ciutat de Gandia. Marc. Precisament amb un company de Nizar estem ara mateixa, Fernando Escrivá. Has fet un temps espectacular avui, Fernando. Sí, hola, bon dia. Moltes gràcies. Bé, bueno, es tractava més de buscar el temps, buscar les bones sensacions i així ha sigut. No deixa de ser un entrenament de cara a l'objectiu gran, que és d'ací dues setmanes. I bueno, i molt content, sí, molt content, la veritat. Com has vist este canvi de recorregut? Perquè avui, a motiu del 25 aniversari, heu llevat aquesta zona de la via del tren i heu anat per primera línia de platja, per l'Avinguda de la Mar. Com has notat el canvi? El canvi molt bo, a millor. La veritat és que a millor, una primera part del circuit molt ràpida. També tenint en compte que bufava el vent de ponent, que, clar, anava per l'esquena i això el donava un impuls. Però bé, la veritat que molt bé i millor, perquè la via era un poc avorrida i tal. Jo, personalment, he tirat de menys passar per el Molí, perquè jo soc del Molí i allà tinc molta animació i els meus pares i tal. Però bé, una salutació per a ells d'ací. Bé, el recorregut en favor de la mitja de Gandia, molt bo. Bueno, el veig molt fresc. Sí, ja. Què passa, sí? No, bé, la veritat és que ja t'he dit, es tractava de buscar sensacions més que temps i no és l'objectiu. L'objectiu és d'ací dues setmanes.
És impressionant, Fernando. Buscava, David, està dient que buscava sensacions i ha fet una hora i quart en una mitja marató. Per sensacions. Sí, ja el dic, no és l'objectiu. Ja, tampoc és la meva millor marca, tinc una hora 12 i bueno, avui s'haurà pogut assaltar la marca, s'haurà sigut l'objectiu, però tampoc era dia perquè el vent ja saps que és molt molest. I molt content per això, perquè en un principi venia a fer una hora 16, m'he trobat bé i he fet una hora 15. Bé, moltíssimes gràcies, Fernando, enhorabona per aquesta sisena posició, crec que ha sigut, si no recordo mal. Sí, no ho sé, jo tampoc. Però, més o menys, però quasi que dona igual, perquè l'important és el bé que ho has fet. Així no és. Moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre, i un plaer. Igualment, Fernando Escrivá, cada vegada arriben més i més runners. Ja estem veient com ha passat, per exemple, a un dels que acaba de passar també per la línia de meta, ha sigut Pere Lluís, que ara mateixa també encapçala, per exemple, la classificació del circuit Safor Valldigna, la categoria de Pere Lluís, exacte. Són corredors que habitualment es veiem més en curses més curtes, i aquesta adaptació a fer una cursa que dobla el recorregut, imagina't que no ha de ser fàcil tampoc, no? No, de totes maneres, encara que els vegem disputant proves de curta distància, sabem que molts d'ells, per exemple, Fernando Escrivá, un gran corredor, ho ha dit, està preparant el Marató de València, que tindrà lloc d'ací 2 setmanes. Aleshores, són corredors que poden assaltar els 10, els 5, la milla, si volen, però també una mitja marató, una marató, i si volguen més, també segur. Són grans esportistes. Sí, la veritat, perquè un altre dels atractius, podríem dir, de la mitja marató de Gandia és la posició estratègica de la data. És a dir, no es posa aquestes setmanes, en principi la setmana passada, però al final està d'una forma baladí. Es posa perquè és una preparació perfecta per a la Marató de València. Sí, és a dir, és una cursa tant per assaltar l'objectiu propi de la cursa com per a fer l'últim test de cara al Marató de València, que ja sabem que és una cursa amb moltíssims corredors i ja sabem que té la medalla d'or. Exacte. Continuen arribant corredors de la mitja marató, però també continuen arribant corredors de la 10K, que cadascú va al seu ritme, van a poc millorant, i a veure, perquè crec que José Vicenç té precisament a una d'aquestes persones que també continua fent la 10K, no? La última classificada, mira, de la 10K. Pilar, què tal? Molt bona vesprada, molt bon dia, com estàs? La última no ha sigut perquè... Ah, no, la última no, perdona, la última no. Havia un xiquet darrere, no sé si... Sí. Pense que ha plegat uns minuts, però bueno, has participat molt bé, ho has fet molt bé, i pense que l'enhorabona per a tu, perquè ho has fet amb tot... Has estat entrenant molt de temps? Doncs estic en ranes 6 anys, però estic opositant i tot això i treballant és molt difícil. Però amb una dificultat molt gran, penso que està molt bé. I el vent no ve de les bones. El vent ens ha jugat una mala passada avui, però jo crec que l'ambient que ha hagut als carrers no t'haurà impulsat i t'haurà animat a continuar, no? Moltíssima l'animació de tots els carrers, de tots els de Gandia. Moltes gràcies a tots els de Gandia i hasta l'any que ve. Pues te esperem a l'any que ve, el proper any. Gràcies. A tu, adeu. A descansar. Bueno, Marc, que pense que tens ahí algun membre de la Creu Roja, que és part fonamental de qualsevol cursa. Digues mitja marató o 10K o el que siga. O la que qualsevol vulga. Sí que és de veres que sense la Creu Roja este tipus de curses no es podria fer. Com esteu veient la preparació? Perquè m'imagino que no sé si heu tingut algun cas, ja algun problema amb algun corredor, o per ara tot va bé. Com va el matí? No, el matí està anant perfectament, degut també a l'estari i este fred que fa, pues, també estem evitant que els cols de calor i coses d'aixes vull entingar, des de logo. Però la gent són atletes, que la gent està preparada per a córrer i està fent de maravilla. Clar, perquè això és important. Si la gent està preparada, tenim menys problemes. Això és una veritat com un temple. Però bueno, així no i tot, sí que és de veres que teniu un desplegament molt important. Des del club ens comentaven la formació bàsica que teniu, la part bàsica, vull dir, que sou vosaltres en esta cursa. Imagina que vosaltres també sentiu orgullosos de participar de la mitja marató, no?
Sí, m'ha tot percebir, però participem en quasi totes les curses que estan fent a la comarca, o inclús el diumenge d'hi anirem a col·laborar també en València, en la Marató de València, i així en aquests moments pues, tenim desplegats tres ambulàncies, una d'elles avançar, una a SAMU, i n'hi ha tres metges, infermers i socorristes, o sigui que la comporta crec que està prou ben coberta. Jo el que el demane és que intentes treballar avui el mínim. Efectivament. O el desitge, millor dir. El millor que pot passar és que nosaltres no fem res, que mos veig, que quan veguen a tots els socorristes que estan quietes i xerraren el corrillo o el que siga, això és el millor que pot passar. Això és la millor senyal de totes, efectivament. Bueno, pues Toni, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres, per contar-nos la vostra experiència i, de nou, a disfrutar, no a treballar, a disfrutar. Per supost, i gràcies a vosaltres per difondre la llavor que fem. Perfecte, i ara estem veient com està entrant la primera corredora, Isa Ferrer, Maria Isabel Ferrer, primera atleta que passa per meta, la primera dona d'esta mitja marató. Una altra més que coneguda, corredora de Xàbia, més que coneguda, corredora del circuit Safor Valldigna, sempre. Tot en el circuit, tot el que ha corregut ho ha guanyat. I avui ve així, fa la mitja marató i se l'emporta. Què té Isa Ferrer, què té Maria Isabel Ferrer per a que tot el que corre ho guanyi? Explica-me-ho. Què té, anem a veure, no n'hi ha tant de misteri. És disciplina, treball constant i aquelles dos de què hem parlat abans. Bueno, i m'agradaria agrair també a Toni de la Creu Roja perquè sense ells seria impossible realitzar no aquesta, sinó cap cursa. Cap cursa. Sí, la veritat és que sense la pose de la Creu Roja no. José Vicenç, que ja estàs més que acostumat a parlar en Isa Ferrer en el circuit, ara també en la mitja marató, què passa? Estic molt content de tindre-la perquè cada cap de setmana Soul Runners la tenim com a campiona i avui no podia ser d'una altra forma, ha guanyat esta mitja marató Ciutat de Gandia en fèmines. Maria Isabel, què passa? Què tienes en el cuerpo? No sé, cuéntame la fórmula mágica. Nada, esfuerzo y descanso, que también viene bien, hay que recuperar. Hay que recuperar muchísimo, que también es algo muy fundamental e importante, ¿no? Es la clave para tener un buen rendimiento. Pues sí, hay que entrenar, pero hay que recuperar, importantísimo. Bueno, cuéntame, porque esto no es una 10, ni una 12, ni una 7, esto es una media maratón, estamos hablando de palabras mayúsculas. Cuéntame cómo has vivido, ¿es tu primera media maratón? No es mi primera, pero es verdad que hacía tiempo que no hacía ninguna. Entonces hace mucho tiempo y las sensaciones han sido bastante nuevas. De todo el circuito donde ha pasado esta media maratón, ¿con qué tramo te quedas? ¿Con qué tramo podríamos decir que te ha gustado más o te has visto mejor? Pues sobre todo a favor de viento, pero cuando lo que es el pueblo, porque está muy animado, las calles y eso es lo que más, el sitio donde hay música, batucada, eso es de los mejores sitios. Acabé de decir que vienes de la Marina Alta, de Xàbia concretamente, con lo cual estás más que acostumbrada a las pendientes, aquí no, aquí era todo llano, con lo cual ha sido mucho más fácil, ¿no? Sí, eso sí, ha sido todo llano. Creo una subidilla pequeña, pero prácticamente llano, bastante mejor. Bueno, pues ahora a descansar, a disfrutar de este triunfo y, por supuesto, te seguiremos viendo Soul Runners, seguiremos viéndote tu trayectoria, tu gran trayectoria que estás haciendo, que no la pierdas porque es muy buena y seguro que a tope, ¿no? Sí, se intentará, muchas gracias. Hasta la próxima, gracias y enhorabuena. Gracias. Bueno, ahí teníamos a la campeona en fémines, Marc, y pensé que tenés al tercer clasificat ahí al set de Telesafor de esta milla marató. Efectivamente, desde así también, de nuevo, donar-li l'enhorabona a Isa Ferrer, porque todo el que corre, todo el que disputa, todo lo guanya, es impresionante. Pero precisamente también tenemos a una persona que, aparte de ser tercer hoy en esta milla marató, también ha guanyat alguna cursa del circuit, si no recuerdo mal, la de Xeresa la va a guanyar Nizar, y bueno, ¿cómo estás? Primero que todo, porque ahora sí que estás fresco. Sí, ahora sí. Ahora ya estás fresco, ya has respirado, ya has podido dar. Desde el fondo, vosotros no lo veuen, pero desde el fondo veiem als companys de Nizar, que son así, están un poc punches, estaven ahí clavándose un poco en ell, pero bueno, qué importante es el compañerismo, ¿no?, a la hora de correr, Nizar. Muy importante, sí. Acércate un poco al micro, perfecto. Sí. Cuéntanos, ¿cómo ha sido el circuito? ¿Cómo has visto la carrera, los 21 kilómetros? Muy bien, por parte del público, de 10, pero el tiempo no ha acompañado. Eso ha sido lo único malo, pero por lo demás, todo bien. Todo el perfecto. Aire es un poco lo que ha hecho que vayáis un poquito más lento, ¿no? Así es, ha dificultado la carrera, sí. ¿Qué has hecho alrededor de una hora 10? ¿Por ahí una hora 12? Una hora 12, sí. Una hora 12. ¿Es un tiempo que te esperabas? ¿Contabas con este tiempo? ¿Pensabas hacer menos? Sinceramente venía sin ninguna presión. Mi entrenador Carlos me ha dicho que a salir y a disfrutar a lo que salga porque es la primera media maratón que hago. Y nada, a salir desde el primer kilómetro ya iba solo,
No ha habido grupo y remando hasta llegar a meta y muy contento con él. A ver, ¿cómo se hace eso de disputar la primera maratón de tu vida y quedar tercero? Porque no sé tú, pero yo no estaría muy acostumbrado. No sé tú cómo estás. Yo tampoco me lo esperaba, la verdad, porque esta carrera es muy conocida y viene bastante gente a disputarla. Sabía que estar en el podio iba a ser difícil, pero ¿por qué no intentarlo? Y desde el primer kilómetro salí un poco rápido, el primer kilómetro a 3:15, detrás de Hassan y el otro. Y de Jawar. Sí, y de Jawar y poco a poco iba controlándome. Perfecto, pues muchísimas gracias, Nizar, otra vez, antes con José y ahora conmigo, por estar con nosotros. Y bueno, a seguir, ¿no? Porque no sé si te vas a Valencia a hacer alguna carrera. No, a Valencia no. Te quedas por aquí mejor. Sí, a preparar otras cosas. Muy bien, pues muchas gracias. José, que creo que estás a mes protagonistas, ¿no? Sí, estoy a mes protagonistas. Enhorabuena a Nizar, que ya queda tercer. Nos saldré este Nima, un campeón. ¿Cómo te digo? Adrián. ¿Cómo? Adrián, ¿de dónde eres, Adrián? Don Tiñent, has vingut des de la Vall d'Albaida fins a la comarca de la Safor, ven a disputar esta mitja marató. Què tal, les sensacions? Bones, feia molt d'aire però en alguns tramos, però bueno. Bueno, tu estaràs acostumat més a pendent, no? Més que a pla. Sí. Bueno, però bueno, avui la climatologia no ha sigut molt bona. Bueno, però més rapideta sí que... Sí, més rapideta que l'any passat sí que era. Quin temps has fet, més menys? 1:20. 1:20, està genial. Bueno, bé. Està genial. A millorar? Sí. Sí? N'hi ha que millorar, tu creus? Sí. Bueno, pues poc a poc i aconseguir-ho. Segur que molt bé. Gràcies. Gràcies. Don Tinyent. I ara tenim a la segona i la tercera classificada d'aquesta mitja marató Ciutat de Gandia. Hola, com te llamas? Maite. Maite, ¿dónde eres, Maite? De Madrid. De Madrid. ¿Has venido expresamente o es que vives aquí? No, he venido expresamente. ¿Has venido de Madrid a participar en esta media maratón? Sí. Bueno, ¿y qué tal? Pues bien, he ido sola hasta el 8, primera, pero en el kilómetro 8 han venido mis dos compañeras y me han dado para el pelo, bien. Sí. Bueno, ¿cómo has visto las sensaciones de esta media maratón? ¿Cómo has visto las calles, el ambiente? Bien. Me ha gustado mucho la carrera, la verdad. Hoy ha salido un día ventoso, pero bueno, es lo que hay. El viento es lo mismo para todos, o sea que... Al final todos jugamos en las mismas condiciones, ¿no? Sí. Bueno, pero enhorabuena a ese tercer puesto para ti. Gracias. Y a disfrutarlo y a descansar. Gracias. Sobre todo, ¿no? Enhorabuena a mis compañeras que han corrido muy bien las ¿La dos. ¿La segunda? Hola, ¿qué tal? Buenas. ¿Cómo te llamas? Patricia Montalvo. Patricia, ¿de dónde eres, Patricia? Bueno, soy de Ecuador y vivo en Valencia. Bueno, ya vivo mucho tiempo aquí. Y nada, pues hoy podríamos decir que es eso, que la carrera se ha endurecido un poquito por el aire, pero claro, también al no conocer a tus contrincantes, pues tienes que salir con mucha cautela ahí, hasta no tener más o menos ya concretado los ritmos, ¿no? Pues sí, así he mirado que a lo mejor podría pelear los primeros puestos y nada, he intentado ahí aguantar el ritmo y hemos cogido aquí a la compañera, pero bien. Muy bien, pero ¿es la primera vez que venís a Gandía a participar en esta media maratón? Yo sí. Bueno, yo es la segunda vez, pero vine hace muchos años atrás. Bueno, este año en el 25 aniversario, además de la media maratón, habéis venido en el año perfecto. Sí, pero el recorrido es diferente. Cuando yo corrí nos enviaron por huertos, pero hoy ha sido por el pueblo y, o sea, muy bien, muy bonito. Mucha animación, muy, muy, muy seguida, ¿eh? Y eso hacía que venga, corras un poquito más. Claro que sí, la ciudad se ha volcado con los corredores, con los más de 3.000 corredores que hoy han participado. Gracias, chicas, enhorabuena a las dos. Gracias por atendernos en directo a la televisión de Gandía y Comarca. Gracias y a disfrutar de esta victoria. Gracias, muchas gracias. A descansar. Gracias. Ahí teníamos los dos guañadores, bueno, la segunda y la tercera guañadora en Femines de esta milla maratón Ciutat de Gandía. En breu tenemos als companys del Garbí, Marc. No sé si tens algún organizador del Garbí, pero nosaltres tenim als chics que, bueno, están ahí controlant la med, controlant el hora. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Molt bé, ara millor. Bueno, ara millor. Sí, sí. Bueno, quina és la vostra missió en concret? És portar a la gent que va a 1:30, anar marcant el ritme el més just possible perquè no se'n vagin de ritme i entrar això sobre 1:30. Nosaltres teòricament anem més sobre ell, més tranquil·let, però la gent que va justeta li va bé que vagi a un home marcant el pràctic. De pràctic. Però vosaltres teniu que estar un poc marcant ixe temps, no? Perquè no se'n vagi a ningú del temps i que estigui controlat, no? Així no és. Nosaltres estem ahí a 4:15 intentant marcar el ritme perquè vagin el més còmodes possible i que puguen acabar la carrera en 1:30. Bueno, com s'ho ha currat els delegats?
Garbí aquest any, bueno, tots els anys, no? Però aquest que és el 25 aniversari ho heu fet de meravella, no? El circuit l'han modificat un poc, crec que molt acertadament. I la gent en el centre de la ciutat i el passeig i el Sant Francesc de Borja molt bé, la platja falta un peliu d'ambientació, d'animació perquè és la primera part de la cursa, però bueno, el dia al llevar de l'aire especial. Especial, bueno, pues enhorabona als tres per haver participat, per haver donat aquest reforç per als corredors, aquesta marca i per estar ahí, per supost, gràcies. L'any que ve més i millor. Per supost que sí, gràcies als tres, gràcies. Ahí tenim a grans col·laboradors del Garbí que han fet aquesta marca, aquest minut 30, per a que la referència dels corredors estiguera firme a esta mitja marató Ciutat de Gandia. José Vicenç, que bo eres. Anem a seguir perquè tenim a un dels protagonistes d'esta mitja marató Ciutat de Gandia i 10K Ciutat de Gandia, com és Ximo Mas. Sense tu esto no seria possible. No, sense mi no. Sense tots vosaltres no seria possible. Bueno, estem parlant amb el president del Club de Correr el Garbí. Bueno, com estàs? M'imagino que ara ja tranquil, bé. Has dormit bé? Com? Bé, la veritat que poc, però el poc que he dormit ha sigut productiu. La veritat que content perquè, bueno, a banda del dia que mos he fet un poc de vent, ha sigut espectacular, la cursa espectacular, no ha hagut cap tipus d'incidència. La marca no ha pogut ser la que voldríem per culpa del clima, però molt content. Bueno, l'únic que ha eixit un poc menys mal és el que no podíeu controlar, que era el temps. Per tant, si totes foren aixina, pues quina alegria, no? Jo firmava ja. 25 no. anys, 25 aniversari, bodes de plata, ho he dit moltes vegades, però perquè m'alegre. Que bé, no? 25 anys d'això. La veritat que sí que es diu prompte, però 25 anys tarda de passar i penso que 25 anys fent la mitja marató i tinguent l'èxit d'atletes i tot, pues penso que algo bé estaríem fent. I portem hora i mitja passada de mitja marató i jo continuo veient la grada plena de gent. Bo, la veritat que sí, la veritat és que és espectacular veure la gent com arriba, algun encareta cansat, però veure la gent tota contenta i satisfeta, no? M'alegre per ells i espero que tindre'ls així bona cosa d'anys. Li ho preguntava abans a David, ara t'ho dic a tu, Ximo, que descanseu dos o tres dies o ni això. Ell m'ha dit que no. No. Ara només acaba ja desmuntar, després esta setmana fer l'avaluació i continuar ja preparant i pensant en l'any que ve, perquè això és un no parar. O sigui, en quant adorgues en una cosa d'estes, pues no arribes a hora. Així és. Aleshores, pues, des de que acabem... Però precisament per això és l'èxit d'esta mitja marató, perquè sí. No descanseu, entre altres coses. No descansem i perquè tenim un equip fabulós, tant la directiva com els voluntaris, com les associacions, com la policia, protecció civil, la veritat que és un plaer treballar en aquesta gent i, vamos, i professionals que donen la qualitat a la prova que es mereix. I evidentment per a nosaltres també és un plaer treballar amb el Garbí i fer esta connexió en directe, esta retransmissió en directe de la mitja marató, perquè estem demostrant que Gandia és una ciutat esportiva, perquè però, és una locura això d'avui. Lo d'avui, ja t'he dit que és una locura, home, ha sigut un èxit. Tenint en compte que després de canviar la data per les eleccions generals, l'inscripció ha pujat fins ahir a última hora, ja va gent volent apuntar-se, però evidentment algú no s'haurà pogut apuntar perquè les normes són les que són, però molt contents perquè hem tingut un augment de participació de vora 500 corredors, que avui dia això diu molt. És una barbaritat. Més, ho parlàvem esta setmana en diverses ocasions, no? Que de normal totes les curses estan baixant les inscripcions i vosaltres, en canvi, este any heu pujat i molt en relació a l'any passat, que van ser unes 1.200 en la mitja marató, este any heu pujat a prop de 1.800, que és una... Més de 1.800 i 900 en la 10K. Això vol dir que és una participació... Ja sols si fas una 10K, arribar a 900 corredors és un èxit, en una mitja marató, conforme has dit tu, que estan baixant la participació, doncs augmentar-la en 300, més de 300 corredors és un èxit per a l'organització rotund, molt bo. Perfecte, doncs Ximo Mas, president del Club de Correr el Garbí, mil gràcies. A vosaltres per estar així. I jo t'ho vaig dir l'altre dia en la ràdio, t'ho dic ara, jo estic esperant la meva medalla retroactiva. I ja t'ho vaig dir en la ràdio que la teva medalla retroactiva la tindràs. Bueno, per a els que no entenguen, jo li dia que jo vaig correr la mitja marató quan no s'entregaven medalles i ara sí s'entreguen. Entonces, clar, jo vull la meva medalla, evidentment, no? Ei,
Clar, tindràs. No. Moltes gràcies, Ximo, per tot. Moltes gràcies i a seguir disfrutant del que queda, perquè encara queda festa d'atletisme, encara sí. Queda una horeta, sí. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. I seguim veient entrar a la gent, veient com està l'entrada en el nostre càmera. Està posant-se en un dels punts més bonics i més emocionants també d'esta mitja marató, que és esta curva. Baixes per el costat del col·legi Gregori Mayans i entres precisament a la pista d'atletisme. Eixe moment és per a molts corredors un dels moments més importants, perquè és quan estan dient el teu cos, el teu ànim i el teu cap, el diuen que acabem, que ja està, que això està fet. Molt bé, que acabem. Actualment es diu ser finisher de la cursa, però realment has acabat els 21 quilòmetres, 97 metres i mig. Sí. N'hi ha alguno que passa hasta votant. Hem vist els xiques del Real de Gandia que estan entrant a meta votant. És impressionant. Sí, sí. Ramírez, exacte. Mira, no ho havia vist. Hola. José Vicenç, crec que estàs en Carlos, no? Sí, estic en Carlos, que també ha competit en esta mitja marató. Tu no t'ho vas pensar, ni 10K ni res, no? Tu a lo grande. A la mitja. A la mitja. Un amic em va dir, m'acompanyes, jo per un amic, lo que faig a falta. I t'acompanyes. Això són amics i los més són tonteries, no? O enemics. Com el vol molt, el vol molt. Sí, la veritat que sí, no, però molt bé. Sí, no? Llevar de l'aire que feia una miqueta de vent, tot com sempre. Tot el món ho matisa, no?, el tema del vent, que ha sigut un poquet el hàndicap d'aquesta mitja. Perquè la temperatura és molt bona, l'ambient, la gent, tot, però el vent, tio, és que fot molt. T'has vist en algun moment de la cursa d'esta mitja fotut, així que no has pogut més, o has dit, ostres, és que no aplegue, no? No, de moment no, perquè anava acompanyant un amic i ja vas això, i la veritat que anava bé. No és per dir, hòstia, però la veritat que bé. Però ha anat entrenant aquestes últimes setmanes, sí, no? Sí, vosaltres que correguem de normal i la veritat que bé. Sí, bona sensació. Sí, la veritat que molt bé. El meu company, sobretot, que era el que tenia l'objectiu, l'ha mig complit, o sigui que ell content, jo més. És a dir, que vosaltres estàveu entrenant per a lo que és la Marató de València, no? En principi no la volia fer, però me van donar un dorsal la setmana passada, o sigui que estic... La vas a fer, la vas a fer. Estem ahí. Bueno. Estava pendent de les sensacions d'avui i han sigut bones, vale. O sigui que todo se andará. Bueno, provar no passa res. Ei, no? El noi ja el tenim. Si no anem, si no la fem, pues dinarem per València ja. Ai, l'han dado. Bueno, pues enhorabona i que l'any que ve el vegem per així també. Molt bé. Si no és en un amic, pues en qui siga, però n'hi ha que fer-ho. N'hi ha que tindre un objectiu, si no malament. Si no, la panxeta va amunt. Vaja que sí, la dano, perdona. Gràcies, Carlos. Adéu. Ahí está un altre dels campions d'esta mitja marató Ciutat de Gandia, i és que a pesar del vent, a pesar de les inclemències del temps, que, bueno, ha sigut simplement el vent, ha sigut una gran mitja marató i un gran 25 aniversari. Estan així, està tot el món animant-nos i quasi estem descontrolant-nos. Estem ara amb Sergio Romero, entrenador personal de FitRoom. Molt bona vesprada. Molt bon dia. Bon dia. Dic bona vesprada per culpa de José Vicenç, que porto a tot el matí dient bona vesprada. Jo no sé per què. I me mareja, però bueno. Molt bon dia, Sergio. Com estàs? Bon dia. Molt bé. Avui no has corregut, al final no has pogut córrer. Així t'he estat matí a desboirar-me un poc. No tenia avui a la meva companyera, que sempre correc en ella, que pobreta està tocaeta, així que avui tocava veure des de la barrera. Sí, molt bé. Sergio, tu que eres un professional de l'entrenament i també de la recuperació, tan important recuperar-se com entrenar, després de córrer 21 quilòmetres com estem veient avui a tanta gent corregant, què has de fer? M'imagino que demà no pots anar així i córrer 20 més. A veure, n'hi ha diverses coses. Lo principal seria que la gent no es quede parada. Seria superimportant que caminasse un poc, perquè anem tots sempre directe al set a agarrar la beguda. L'avituallament. Sí, que és lo normal. Però seria caminar un poquet. A partir és de... molt important, perdona, sí, que el taller, este recorregut fins a arribar, acabes de pegar la volta a la pista d'atletisme, sí, i arribes a l'avituallament, fer-lo en marxeta, no? Perfecte, sí, seria lo ideal, val? Pa no parar i que mos corra la sang, que sempre dic jo als nostres clients quan venen allà al gimnàs. A partir de demà seria superimportant el fer algo, saps? Però el fer algo no vol dir que tinguem que eixir a córrer. Podríem canviar, variar, fer natació, fer bicicleta... Entrenament passiu, que es diu també, sí, no? Sí, però seria important manejar-se. Però, de totes formes, això va depenent molt de el nivell de cada persona. El que estiga preparant-se la Marató de València, demà eixirà a entrenar, segurament. Jo no eixiria demà a entrenar. Jo demà no eixiria a entrenar. Sí que faria un trote de 30-40 minuts,
per recuperar, però és important no donar-li càrrega al cos. Un segon, Sergio, anem a connectar amb José Vicens, que té un corredor, un runner molt, molt especial. Ara sí, José. Se me sent bé. Estem amb Ramon, que ha fet esta milla marató descalç. De Calpe vienes, Ramón. Buenos días. Buenos días. Sí, descalzo, barefoot, total. Bueno, no sé, cuéntame tu experiencia, porque ya te entrevistamos en Soul Runners, concretamente en Alquería de la Condesa, no sé si lo recuerdas. Me contaste un poquito esta iniciativa tuya de ir descalzo, de correr descalzo. No hemos encontrado nunca nadie que haga esta modalidad. Bueno, ahora mismo estamos viendo a una persona también con chanclas, pero tus sensaciones descalzo son increíbles. ¿Qué tal? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Es un hermano pie negro. Bueno, ahí pueden comprobar, ahí también va de chancles, es una otra manera. ¿Se corre mejor? ¿Por qué lo hacéis esto? A ver, contarme. Es más natural, ya te lo expliqué la otra vez un poco. La gente que no lo sabe, que no lo hace. De alguna manera es el que dirige el cuerpo, los tiene unos músculos nuevos, de alguna manera amortigua el pie, todo el cuerpo. Y es más beneficioso a largo plazo, te lesionas menos, te recuperas más rápido porque... Tienes que estar también controlando un poco el suelo, viendo que no haya ningún obstáculo que pueda hacerte daño, ¿no? Te condiciona, si estás muy malo, pues aflojas un poquito el ritmo, das unos pasitos más cortos, aguantas, pero sí que te condiciona un poco, pero... Claro, porque si en alguno de los trayectos o de los circuitos hay una zona, no sé, más complicada, como de tierra o, no sé, de alguna complicación, esto puede ser un hándicap, ¿no? Se pasa. Se pasa. Y con chanclas, bueno, ya ni te cuento, ¿no? Igual. He fet moltes maratons ja i no n'hi ha cap problema. No n'hi ha cap problema. Recomanem a la gent que es veu que prove, no?, fer-ho descalç. Sí. Yo siempre descalzo. Estamos encantados, Gandía está espectacular. Claro que sí, además es un circuito plano. Precioso, está muy bien. Pues Ramón, ¿cómo se llama usted? Josep Ramón, gracias por haber venido y a seguir compitiendo descalzo, como sea, vamos. Sí, como sea, casi divertirse. Muy bien. Da igual. Enhorabuena a los dos. Bueno, Marc, una pregunta. Pregúntale a Sergio si es bo fer una milla maratón descalzo. Estaban comentando ara mateix a José Vicens, perquè això de córrer descalç a mi em sembla una autèntica barbaritat. Sergio, tu què opines? Què penses d'això? Pues mira, si ha nascut sense sabates i has començat a córrer sense sabates, a mi em pareix perfecte. Però tu tens el peu acostumat a anar en sabata tota la vida. Sí, no? Correcte. Jo pense que aquesta gent haurà fet molts quilòmetres sense sabates. Per mi és desaconsellable, però és com tot. M'imagino que se te crea un callo en el peu que semblarà ja la sola de la sabata, si no, no té ningú sentit, no? Des de luego, si tu estàs entrenant en sabates deportives i vas a correr una mitja sense sabates, per mi és una locura. És el que estem parlant. Esta gent m'imagino que haurà fet molts quilòmetres descalç. Així no és. Estem ara mateix en l'hora 45, ara és possiblement el moment on més atletes, més runners passaran per meta. Sol ser un moment puntual. I de nou, José Vicens té a una persona. A veure amb qui estàs ara mateixa, José. Quin cotxe tens tu, Marc? Jo quin cotxe tinc? Per què? No sé, dis-me, quina marca de cotxe tens? Jo quin vols que tinga? Jo tinc un Audi. Ostres, i jo també. Hola, què tal? Què tal? Encantado. Tenemos Marc i jo un Audi, no és per nada. Però menys bons clients, sí senyor. Ah, que sí? Sí, boníssim. Precisament des d'Audi volem presentar Alberto Masdín. Alberto Pascual, ell és el gerent d'Audi de Gandia, el concessionari Audi Gandia Motors, i imagina, bueno, hablas castellano, no? Sí, como quieras, no pasa nada. Que esta media maratón para ti habrá sido también muy especial, ¿no? Pues claro, efectivamente, encima del 25 aniversario de este gran evento, un evento deportivo de Gandía del máximo nivel, y bueno, había que estar aquí también colaborando un poquito y sobre todo participando, que bueno, me ha hecho muchísima ilusión. Pero tú has venido corriendo, no has venido con coche, ¿eh? Venido en coche y luego corriendo, he hecho las dos cositas. Bueno, ¿y qué tal? ¿Cuáles han sido las sensaciones? Pues nada, es una carrera espectacular, magnífica, a la altura de las primeras medias maratones de España, seguro, y una sensación, un ambiente en la calle espectacular y una organización también tremenda. O sea, que Gandía yo creo que es digna, ¿no?, de haber organizado un
evento como este tan, tan importante, ¿no? Efectivamente, 25 ediciones son muchas y desde luego que si no, no habrían llegado a este nivel. O sea que... El año 1991 fue la primera vez que se hizo esta media maratón. Y bueno, vosotros desde Audi también apoyando esta media maratón, aquí estáis a tope, colaborando tú, de hecho, ahí a tope. Y bueno, me imagino que repitiendo, ¿no? Repitiendo otro año más y el año que viene seguro que también intentamos estar aquí a la altura. Claro que sí. Pues muchas gracias, Alberto, por haber venido con nosotros aquí. Gracias por disfrutar esta media maratón. Que vaya bien. José Vicente, Alberto Pascual, desde Audi. Yo ya tengo el meu coche en el nuevo Audi, tú también, Marc. Es muy importante. El Black Friday de Audi, 20 días, 20 unitats al 20% de descompte. Qualsevol persona que vulga un Audi, ja sap, Gandia Motors, així de clar i directe, 20 dies, 20 unitats, amb el 20% en el Black November d'Audi. I seguim perquè seguim amb més protagonistes, seguim amb més gent, seguim amb més persones que han acabat. Jo he vist creuar la meta la imatge que tenim ara mateixa en pantalla jo crec que és espectacular. Estem constantment, mentre entrevistava José Vicenç, veient aquestes imatges, aquesta arribada a meta. Mireu aquestes persones abraçant-se, l'altra part també en la curva, una de les curves més felices de la teua vida, pràcticament, o del teu any, aquesta curva que estem veient ara, perquè aquesta curva de nou el repeteix que has acabat. I justament per ahir, per aquesta curva, fa un moment, ha passat una persona, si m'ho permetis, en diré un poc desequilibrada, que al creuar la meta s'ha girat, s'ha posat en terra, s'ha posat a chillar. Explica'm, Javier, això per què. En principi m'he posat, he fet aquesta figura per dues coses, una per el 25 mitja marató de Gandia i l'altra per un amic meu, Àngel Alfaro, que cada quilòmetre m'ha animat i em dia, te'n falta un. En el seu dia vam comentar jo que un dia faríem la carrera junts. Per unes coses o per altres, ell no m'ha pogut acompanyar físicament, però mentalment cada quilòmetre m'ha apoyat. Va per tu, Àngel, i per l'organització del Garbí, que ha sigut espectacular. Meravellosament m'ho ha passat bé este 25 aniversari. Bueno, Javi, el veig emocionat perquè és molt important el que has fet, no? Sempre parlem d'aixòs reptes personals. És un moment molt important també per a tu. Sí. Tenia dubtes de córrer-la o dedicar-me al 100% a l'organització, conforme he estat fent durant 4 o 5 mesos, però tenia un deute personalment i en el meu amic. Entonces he decidit córrer-la. A lo millor haurà pogut fer més en l'organització, però no sabia què fer entre una cosa i l'altra i he decidit córrer. Correr per algú, ho hem parlat en diverses ocasions, David i jo, correr per algú ajuda i el fa anar més ràpid. Sí, perquè tenia els meus dubtes i avui m'he sentit molt bé, he intentat controlar conforme m'han ensenyat els meus mestres del Garbí i ho he aconseguit, aplegar bé físicament i haver pogut donar un poc més, però més suficient. Pues Javi, moltíssimes gràcies, enhorabona a tu i a la persona a la que li dediques esta mitja marató, que has fet un test molt bo, al voltant d'un 1,45, crec, és perfecte. Les meves perspectives i és el que faig jo habitualment. Molt gràcies a vosaltres. Bueno, gràcies, Javi. Històries com aquestes precisament són les que ens omplin de vida en esta mitja marató de Gandia. David, 1:50 i això és un no parar, És un no parar, tinguem en compte que 1:50 és córrer al voltant de 5 minuts el quilòmetre, durant 21 quilòmetres està molt bé. És cert el que ha dit Javier, un dels organitzadors també, però abans estava mirant que teníem un company ahí fora que també està en l'organització, encara que enguany no ha pogut córrer-la, perquè està superant un repte molt personal i realment espera que l'any que ve la puguem fer junts. Aquest company és un amic que està ahí fora. Bueno, pues esperem que tots i totes superen aquests reptes personals, anímics, familiars, qualsevol tipus de repte sempre és més que benvingut. Ajuda moltíssim, no, Sergio? Ajuda una barbaritat que una persona, siga físicament o siga anímicament des del cel, podríem dir, t'ajudi a fer aquestes curses. Mira, Molló, a mi m'ho estàs dient i se me posen els pèls de punta. Al final sempre n'hi ha que buscar, com dic jo, una motivació, una il·lusió per algo. Això mentalment ajuda molt, molt, molt. De fet, jo ho tinc. Avui no estava la meva companyera i jo no vull córrer. O sigui, que...
que el tema de anímicament, que tingues algú apoyante o pensant en ell, és molt, molt important. Així és. José Vicenç, crec que estàs amb alguna protagonista més. Conta'm, en qui estàs? Qui és? Menudo ambient tenim així a peu de pista. Mar, que ha aconseguit passar la meta d'esta mitja marató. Crec que és la primera mitja marató que fas. És la quarta mitja marató. Atenció, la quarta mitja marató. 30 anys que tens, pareix que tinga molts menys, però té 30 anys. Mar, bueno, què tal? Molt bé, molt contenta, molt contenta. Bueno, te veig que t'acompanya un fum de gent, la gent no ho veu, la gent de les càmeres no ho veu, però tens un fum de gent animante i arrecolzante. Sí, tinc un club de fans. Però vamos, a tope. Però enorme, enorme, sí, sí. Bueno, quant de temps entrenant? Pues portava molt de temps, però ha baixat en els últims dos mesos un poc i em feia por, però la veritat és que molt bé, estic molt contenta. Té un bon temps, no? Sí, una 50, està bé. Està molt bé, està molt bé. Bueno, i quin és el moment o en quin moment el quedes de tot el trajecte d'esta mitja marató? L'arribada, per supost, l'arribada, amb el meu club de fans, no és fàcil. Crec que també t'hauran animat al voltant de la ciutat. Sí, sí, per supost, per supost. Molta animació, molt guai. Bueno, pues a repetir la quinta, ¿no? Sí, sí, sí. ¿Cuál será la propera? ¿Cuál será? L'any que ve. L'any que ve? Sí. Bueno, pues te esperem así. Moltes gràcies. A tu, adéu, Mar. Bueno, que tenim esportistes d'una gran qualitat, d'un gran nivell, i la podem comprovar com s'abraça amb les seues famílies, perquè aconseguir aplegar a meta és molt important, Marc. Així és, i m'encanta que les persones et diguen que no és la primera vegada que fan esta mitja marató, que és la segona, la tercera o la quarta, com és el cas de la xica en la que estaves en este moment. Això vol dir que es fa una vegada, que agrada i que repeteixes. És tan important com el captar al primer corredor, com el que eixe que has captat torne i es torne a apuntar a la mitja marató, no, David? Mantindre una fidelitat al client. Per això tots els anys ens esforcem el màxim possible. Es corregeixen les errades, s'intenta parlar amb tot el món, s'intenta millorar. De fet, hi ha una de les coses que està molt clara. Els tallaments de la mitja de Gandia, el de la 20 mitja marató, encara pots anar a qualsevol cursa del País Valencià i veus a la gent corrents amb la publicitat de Gandia. I aquest que hem donat enguany també en la mitja, estic segur que mínim 10 anys de vida va tindre, perquè la gent valora molt la medalla, el tallament, l'avituallament final i el tracte exquisit als i a les corredores. He de dir-te, David, que jo vaig córrer la mitja marató, si no recordo mal, el 2012 o 2013, i encara, a dia d'avui, quan isc a entrenar, continuo posant-me el tallavents que em vau regalar en aquell moment. Va ser en la 20 mitja marató. En la vintena edició, exacte, fa 5 anys, efectivament. Efectivament, i això és un poc el que comentes, no? Que aquests regals no siguin un regal que el veus, el tires al fem. No, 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 és un no regal que utilitzes a diari. No sigui una samarreta que la tires perquè la tens 20.000 vegades repetida, sinó que és un regal exclusiu. Efectivament. Sergio, seguim informant un poc a la gent perquè ens hem tallat abans fent aquesta explicació de com s'ha de recuperar, ja no el que vaig a continuar, sinó una persona que corre avui i este sigui el seu repte. Com ha de presentar la setmana esta pròxima que ve? Per córrer la setmana que ve? No, no, no. Com s'ha de recuperar durant esta setmana pròxima? Val, perfecte. Pues, molt senzill. Jo aconsello, sobretot, el dia de després, no parar absolutament. Encara que després cada un té que escoltar el seu cos, val? Però l'ideal seria demà mateixa córrer 20-30 minutets a un ritme super suau, val? Perquè circuli la sang, el que jo sempre dic, buidar els depòsits d'àcid làctic i que es regeneri la sang, clar, val? Però ajuda també molt el deport alternatiu, però res de demà eixir a fer sèries, per favor. No ens tornem locos demà, per favor. No. Perquè és que encara que tu estigues habituat a córrer 20 quilòmetres, fer-los per competició m'imagino que és més exigent que un entrenament habitual. Per supost. En competició sempre vas a més. El que sempre parlem, la gent el porta, t'exigis un poc més i estem parlant de 21 quilòmetres. Fent-los ràpid, vas a estar hora i mitja trotant a un ritme fort. Home, hora i mitja és una barbaritat. Per això, d'hora i mitja a dues hores, donant-li al teu cos, pam, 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 colp.
A veure si els meus companys de realització, perdona, Sergio, em posen aquest plano general que hem vist des de dalt, perquè és un plano, mireu-lo, és espectacular. Mireu com està la zona de gespa, que és on està la zona d'avituallament, està a rebentar de gent. Però és que, si ens fixem en la zona just d'arribada a meta, bueno, això és un ambient increïble. Qualsevol persona que estiga creuant en este mateix moment la meta viurà la mitja marató d'una forma especial, no. Lo de després. Igual que està vivint ara mateix José Vicenç, que està en una de risa. Conta'm, què passa ahí? Tenim un crack així. Jesús, què tal? Ve de Castelló, de Castelló de la Plana. A propòsit, així, a la ciutat de Gandia, a veure esta mitja marató. Què tal, Jesús, com estàs? Tremendo, tremendo. ¿Sí? Cansado. Cansado, no? No podia ser d'altra forma. L'any que viene t'enganyaré, no? L'any que viene no sé com me vas a enganyar, però bueno. Ya veremos, ya veremos. Vas a tener que convencer mucho, ¿eh? Bueno, eso un par de rondas, sí, lo hablamos una noche. y te inscribo. Haces ahí un contratito. Y ya, bueno, listo. Escucha, me ha encantado. Una forma fantástica de conocer el término. Es bestial, mucha gente. Y oye, una animación. Mira que Valencia me gusta correr, pero Gandía tela, ¿eh? Bueno, pero es que tú estás hecho un experto ya. No, yo ya soy muy mayor, pero la animación de Gandía, oye, un 10. ¿Sí? Me ha encantado, bueno, te lo juro. Pues eso viniendo de ti, la verdad es que es un elogio. Has estado por muchas maratones, medias maratones. No. Tú estás hecho un crack ya y no te tengo que decir nada, vaya. Gracias. Enhorabuena, Jesús. A vosotros por vuestro trabajo. Gracias por venir. Gracias por participar. Ahí está Jesús, un crack que también ha participado desde Castelló en esta mitja marató ciutat de Gandía. I com podem comprovar, les seues paraules de satisfacció per l'organització, per l'ambient, en definitiva, per esta gran mitja marató ciutat de Gandia. Sense pensar en el peloteo, que gran és Jesús, José Vicenç, és espectacular. Bueno, i seguim perquè portem 1:58 ara mateixa d'esta mitja marató de Gandia. I no para d'arribar gent, no paren de ser els atletes, els runners, els corredors, cada uno que es diga com li dona la gana, David, evidentment, de creuar esta meta. I cadascú, mirem ara, per exemple, tenim una persona que està donant gràcies al cel, tenim una altra persona que arriba fent l'avió en una samarreta que posa com una cabra. Cadascú té la seva forma. També persones que corren amb el que deduïm que és el seu fill, amb un carret. Això sí que és espectacular, córrer amb un familiar i fer-lo partícip quan ell no pot ser tu els peus d'eixa persona, perquè quan una persona no pot córrer i la fas córrer tu d'esta forma, bueno, és espectacular i li agraïm moltíssim que aquestes persones, que aquests corredors siguin partícips d'esta mitja marató. En seguida jo crec que José Vicenç parlarà amb ell. Que important, no? És el primer que arriba, com ha sigut Hassan, com tot este pelotó de gent en la mitja marató. Com l'últim i l'última que arriba. És a dir, és tan important perquè unes persones podran córrer a 3:17, altres ho faran a 4:17 per a fer l'hora mitja, altres a 4:57 per a fer-ho amb 1:45, i altres persones probablement ho faran fins a 2:30, que és el màxim que tenim permès en l'organització. José Vicenç, estàs amb algú molt especial. Sí. Precisament sí. Parlava jo fa un moment d'ell, no? Eixa persona que li posa cames al que no pot córrer. Moments emotius, com has dit, moments molt emotius, i moltes persones tenen aquesta nostàlgia, aquest moment sentimental. Nosaltres l'hem arreplegat així amb este company meu, este gran amic que ha vingut així. La bandera ens tapa. Ai, perquè el veiem bé. Hola, què tal, Leon? De Sueca. Com te diuen? Emilio. Emilio, és el teu fill? Sí, Arnau. Arnau. Arnau també ha participat en la mitja marató. Ho has fet d'una manera molt especial, acompanyant-lo, i d'aquesta manera jo crec que homenatges a aquesta gent que no pot córrer. Saludes, espera, per a tots els xiquets que no poden córrer, i entre ells el meu fill Arnau, pues a correr y a patir. Y ven content y ven orgullo de estar en Son Pare. ¿No? Son Pare, mi hermano, pero ve, al fin es lo que está contento. Bueno, pero de una manera diferente has participado, es decir, arrastres el carro y bueno, tampoco es tan complicado, ¿no? No, la veritat... Adaptat... És que tindré un procés per adaptar-te per a poder córrer en el carro. Has entrenat en ell, imagina que durant altres dies o... Sí, sí, ja, és que hem corregut d'algun marató. El que passa és que avui hem patit molt per l'aire, l'aire ens ha fet molt. Han fet molt d'aire i al fer molt d'aire hem patit. Avui hem patit un poc.
Tampoc estic al 100%, però bé, bé, molt bé, molt content. Molt emotiu i ell contentíssim. Contentíssim. Bueno, pues Arnau, gràcies. Arnau, gràcies per vindre i per participar a vosaltres. Gràcies. Adéu, ahí està, moments molt emotius. I però no abandonem encara este punt d'informació així a la pista d'atletisme. Hola, què tal, com te diuen? Bon dia, Mer. Vine així, no me tingues por, vine així, com te diuen? Mer, Mercedes. Mercedes, Mer, Mer, d'on eres tu? Jo de Tavernes, però sóc del club de Xeraco. Ah, molt bé, bueno, tens de tot, de Xeraco, del club de Tavernes, o al revés, de Tavernes, però el club de Xeraco, vale. Bueno, com has viscut esta mitja marató? Molt bé, molt bé. M'ha eixit superbé, ja feia 3 anys que no la corria i en guai, superbé. T'has decidit i has dit, este any sí, toco. En guai, toco. I molt bé. Bueno, avui el xiteràs a gust, tranquil·la. Sí, molt bé, molt bé. Així, molt a gust. M'ho ha marcat tot ben marcaet. Perfecte. Molt bé, doncs ara a descansar, a gaudir d'aquesta victòria, perquè per a tu és una victòria. Sí. Quedes el número que quedes, no? Veges, la qüestió és fer-la i acabar-la i disfrutar-la. Molt bé, doncs moltes gràcies, Mercedes. Adéu, gràcies. Adéu, gràcies. Bueno, des de la comarca de la Valldigna, de la Safor Valldigna, millor dit, i a Tavernes estava Mercedes, que ha vingut expressament a Gandia per a participar en aquesta mitja marató. José Vicenç, acabem de passar fa una estoneta les 2 hores, hem superat la barrera de les 2 hores de mitja marató. La veritat que sembla que això no s'acaba mai, eh? Constantment és un no parar d'entrar atletes, corredors i corredores que constantment entren amb cares d'alegria. Feia uns instants, mentre fes la entrevista, podíem observar una parella de duís que creuava la meta i només creuar-la entraven en un abraç d'alegria, de felicitat, demostrant que això del córrer és molt més que simplement pegar un passet darrere un altre. Hi ha una història d'emoció darrere increïble. Mireu, per favor, mireu el que tenim ahir. Este grup d'animació, este és el punt d'animació mòbil del que parlava fa un moment David Millet, que espero que ara puguem parlar amb algun d'ells perquè és espectacular, tots disfressats, van de pilots, estan volant per tot el circuit, precisament fent este símil, no? Estan volant per tot el circuit, animant a la gent, i jo crec, José Vicenç, a veure si està per ahí, perquè vol parlar amb tots ells, a veure què ens diu. José, vas a convertir-te en un pilot més o què? Jo no sé el que va passar així en aquests moments, però, mare de Déu, passeu. Sí, estem en directe, pisset, estem en directe a Telesafor. Bueno, un aplaudiment, un fort aplaudiment. Este punt mòbil d'animació, se ho heu treballat moltíssim. Orgullosos el Club de Córrer el Garbí, que ha organitzat aquesta emotiu animació mòbil. Com ho ha organitzat això? N'hi havia que animar a la gent que li costa una miqueta més i l'han pogut fer. Bueno, enhorabona. Quant de temps heu tardat? 2 horetes. Està bé, heu anat tots con voi, tots junts. Todos juntos, sí, bueno, el avión se desinflaba de vez en cuando. Pero... El avión iba ya de capa caída, el avión estaba un poco... eso ya no pirula. Pero muy bien, muy contentos. Una sorpresa de part del Club de Córrer el Garbí el poder haber fet este muntatge tan especial, ¿no? Sí, una sorpresa, molt bé, hemos empezado molt bé. Y es que el Garbí es el Garbí. El Garbí, pues enhorabona a tots els del Garbí. Marc, un fort aplaudiment per a tots. Fort, i gràcies per haver participat. Ahí están. Este punt d'animació mòbil del que tant hem parlat, que no sabíem exactament massa bé què era, doncs ja està descobert, ja hem vist en què consisteix este punt mòbil d'animació. Això és innovació, jo no sé si passen moltes curses, David, això d'un punt mòbil d'animació. No sé d'on heu agafat la idea, ha sigut una creació vostra. D'on heu tret això, a veure? És una creació, ahir en el club hi ha persones que estan contínuament pensant, contínuament investigant a veure com poden millorar, i entre ells està Pablo Torres, està Isa Sánchez, està Susana Sánchez, Alfonso Pomar, un gran esportista de la ciutat de Gandia, futbolista i actualment en el Club de Córrer de Gandia, és a dir, i Teresa també. Són gent que està contínuament mirant a veure com millorar, passar-ho bé. I el més cert és que entrenar amb ells es fa molt lleuger, cada quilòmetre és com si li restares el 20%. Exacte. Sergio, la pregunta evidentment per a tu. Si tens un grup com esta gent que van disfressats, correguent al teu costat i dient-te «Vamos, que tu puedes!», què? És més fàcil super, tot? És supermotivant, ja el dic. Jo quan l'he corregut, el tema de la música, el tema de la gent que mos anima, és lo millor, o sea, anima moralment
molt, molt, molt. I veure persones aixina que es disfracen, que corren, o sea, és tot una alegria, una festa. Aixina és, la veritat que els tenim encara per ací prop i no deixem de mirar-los, perquè és que n'hi ha un dato, no sé si José li ho han contat, però n'hi ha un dato important que no es veu, però sent, i és que porten música incorporada. Durant les dues hores que han fet esta mitja marató de Gandia, han portat música a tots els cantons de la ciutat per a que el que anava a córrer en prop d'ells, pues a part de córrer, pues també poguera ballar un poquet, poguera animar-se, poguera xerrar, poguera fer el que considere oportú i això sí, acabar de la millor forma la mitja marató de Gandia. José Vicenç, conta'm. Sí, estic veient que aplega la gent en parelles, amb un bes, bueno, és emocionantíssim. La plegada a este punt de meta després d'una mitja marató. Hola, què tal, com te diuen? Maria. Maria, eres del Club de Correr el Garbí. Bueno, primer que res, enhorabona, som un fum de gent, som un fum de corredors, els que a més d'haver organitzat, heu participat i heu aconseguit aplegar, no, que ja és. Sí, la veritat és que 21 quilòmetres sembla poquet, però per la gent popular costa entrenar i costa acabar-ho. Jo ho pregunto a quasi tot el món que ha passat per ací per aquest punt d'entrevistes i és que quin ha sigut per a tu el moment més dur del trajecte, del circuit? Jo crec que quan arribes a Gandia t'emociones molt i penses que ja està, però queda encara 9 quilòmetres o 10 quasi. I ahir hi ha que controlar un poquet. I damunt veus a gent molt coneguda, que t'anima molt, però almenys per a mi m'emociona i costa un poquet aguantar. L'emoció ralentitza un poc l'esforç, no? Sí. Te vens un poquet avall, però al final Sí, és una mescla d'emocions, de nervi, d'emoció i de cansament, també. Clar, perquè és tan animant, veus que aplegues a la ciutat, però de sobte veus quilòmetre de 15, 17, sí. Clar, i encara dius, ostres, vaig a posar les peus a terra, no?, perquè encara no ha plegat. Exacte, jo crec que el quilòmetre 16-17 és el més dur. Crític. Sí, sí, però després has de veure que tornes ja cap a dins Gandia i torna a pujar-te un poc l'emoció. Ja quan veus de fons la pista d'atletisme ja és... Sí, bueno, la recta esta d'abans és dura, es fa llarga perquè apretes un poquet i tens ganes d'arribar, però molt bé. I ara arribes i a descansar, a gaudir, ja te van a posar la medalla, eh? Estan ahí interrompint-te per a posar una medalla en ple directe. Això és espectacular, que bonico. Quina bonicor, José Vicenç. Una amiga seua que li ha apostat la medalla i bueno, pots gaudir d'este moment tan important. Enhorabona. Gràcies, i gràcies a tot el club, perquè la veritat és que a part de tota la feina no es podia quedar bé, m'han animat a mi un montó i això és d'agrair. Pues ara a descansar i a gaudir. Gràcies. A tu, gràcies, Marc. José, estem parlant així mentre tu entrevistaves a mig camí entre sentir-la i comentar la situació, perquè, Sergio, quin és el secret per a recuperar? Contamelo. Així de clar, perquè n'hi ha un secret. I Sergio Romero té el secret per a recuperar. A veure, contamelo. El secret, sempre parlem de què faig després de l'entrenament. No corre, tal, descanse, però al final... El riu. Sergio, el riu. Quin és el secret? Quin és el secret? Pues sí. Jo pegue molt la palissa, però el secret, indudablement, és l'alimentació. Molt bé. És donar-li... Ja ho sabies. Jo pensava que anava per un altre lloc. Ah, que sí? No. Pues això era el secret. Donant-li aliments saludables és conforme anem a recuperar millor. Olvidem-nos d'estar pensant què faig el sant demà, si és que corre o no és que corre. Bona alimentació. Perfecte. És el que ens va ajudar a recuperar superbé. Pues ara, en una estoneta, anirem a alimentar-nos nosaltres també, perquè també estem patint un poc de fam, tot s'ha de dir, a veure si ens porten algo de l'avituallament. Faig el cridament així, públicament. 2 hores i 10 minuts, pràcticament ja, les que estem vivint de cursa de la mitja marató. I José Vicenç, que estàs amb algú peculiar, això sí. Molt peculiar. Què tal? Molt bona vesprada, ara sí, bona vesprada, no, Marc? Sí, yo creo que sí. ¿Qué tal? Muy bien, muy bien. El día un poco ventoso. Bueno, a ti no te ha afectado porque llevas el paraguas, con lo cual el viento te ha parado un poco. Sí, exactamente. Me ha frenado, la sombrilla se me ha soltado, en fin. Un desastrillo, pero muy bien. Me encanta la carrera. Bueno, como vemos, arriba España, ¿no? Sí, sí no, viva España. Arriba en los tiempos de antes. Y mucho mejor podíamos vivir, como yo digo, sin tanto chorizo y sin tanto político. Bueno, para eso la fórmula mágica no es correr. La fórmula mágica es correr. Eso es. Así se nos quitan muchos pesares y muchos males. Bueno, imagino que la gente que te habrá visto por las calles de Gandía, por las calles de la playa, te habrá...
ovacionado, se habrá reído contigo, que eso es lo más importante, y habrá compartido ese ingenio y esa vestimenta tan peculiar, ¿no? Pues sí, la verdad es que sí. Yo, una de las cosas que más me gusta de las carreras y que más agradezco es los ánimos que me da la gente, la risa de los niños, las manos que me extienden para que les salude. Y sobre todo la cantidad de cosas que te dicen, que algunas son muy peculiares. Bueno, pues tú por si acaso has venido bien dotado por si llovía, ¿no? Has dicho, voy a ver a Emet a ver qué dice, yo por si acaso. Esto es para la lluvia o para el sol, pero para el aire no están muy bien preparados. El año que viene más. Más y mejor. Mejor, gracias. Venga, a ti. Bueno, Marco, pueden comprobar la polifacética vestimenta de Aquestome a Fed. Le rialles de pues moltíssima sí. gent. Els nostres també, José Vicenç, que estem en 2 hores 11, que continuen arribant persones des de tots els punts de la comarca, des de tots els punts de la comunitat i des de tots els punts d'Espanya. I és que és una alegria creuar la meta així en esta mitja marató. Vegem les cares de felicitat, vegem cadascú fa la seva dedicatòria, que si el poses les mans al cap, que si fas un abraç, que si portes una bandera, que si cada un té la seva forma més personal. Que si fas un ball, que si arribes amb les mans alçades. Ara mateix hem vist com la gent, les xiques del club de Correpiles, acaben d'arribar juntes, les quatre, agafades de la mà. Mm-hmm. És a dir, és una emoció, és una altra emoció. Així és, la veritat que ens encanta veure aquestes cares d'emoció. Ens encanta això, mira l'abraç este en el que estan fundint-se les corredores, perquè ho hem dit moltes vegades, no? Eixe punt d'entrada a meta és espectacular, amb la gent omplint el graderió d'aquest poliesportiu, d'aquesta pista d'atletisme del poliesportiu de Gandia. I dona igual fer 1:12 que havia fet Nizar, com comentàvem abans, 1:08 que ha fet Hassan, o les 2:15 que portem ara. I és que, precisament, si soles correguen els que guanyen, no tindríem mitja marató. No, a més seria molt avorrit. Realment la cursa la fan tots i totes i l'esforç és el mateix. Corregues més ràpid, corregues més lent. Realment tots participen de la cursa i tothom té dret a ser molt ben tractat. I és el que intentem així a Gandia. O sigui, del primer fins l'últim o l'última, tots van a tindre el detall, tots van a tindre un avituallament extra, tots van a tindre el millor per a aquesta recuperació que es comentava, Sergi. Un avituallament que heu estat organitzant les últimes setmanes, els últims dies, que heu posat la bossa del corredor, amb un regal que no l'hem comentat encara, un regal molt especial el que heu fet este any a tots i totes els que han participat en esta mitja marató de Gandia. Què segur que regalat que no és habitual regalar en una cursa? No només en la mitja marató, sinó també a la gent participant del 10K. Anem a veure, hi ha una empresa de Gandia i nosaltres hem contractat la impressió de 2.800 agendes personalitzades. Cada corredor i corredora té el seu nom, els cognoms, el número del seu dorsal i una agenda fantàstica, una agenda en la qual estan tots els esdeveniments esportius de Gandia, esdeveniments culturals del nostre club i organitzats per altres clubs i tota l'agenda per a l'any 2020 perquè puguen apuntar-se fins i tot un pla d'entrenament. Exacte, la veritat que és un detall molt, molt, molt bonic el que heu tingut amb tots els corredors. Acabem de veure passar ara mateix una persona que va disfressada, va com la cara la té de It, el pallasso, però l'entrada meta, a més, ha sigut molt emocionant, ha fet un gest. Darrere porta un cartell amb una inscripció, estem segurs que també és una dedicatòria per a algú molt especial. A veure si pot vindre amb nosaltres o amb José Vicenç i que ens conte per què és aquesta vestimenta, per què vol animar-nos d'esta forma. I estem segurs que José Vicenç agarrarà a este xic i ens contarà. José, self included i tot. Com te diuen? Kiko, de Miramar Fencames. De Miramar Fencames. A més has vingut disfressat de It, el pallasso este tan terrorífic. Bueno, i per darrere de mi tenim una caraseta ahí molt terrorífica. No ha passat Halloween, però tu estàs ahí a tope. Sí, n'hi ha que animar per aquesta 25 edició. N'hi ha que fer festa, n'hi ha que fer il·lusió. Tots no poden anar a full, tots no poden guanyar i n'hi ha que divertir-se i passar-se bé, que és el més important. Tens darrere un missatge que volen que la gent vega i diu així com: empezaste con ilusión, un mal momento pasará. Cruza la meta, te compensará. Ahí adelante está la gloria. Vamos, corre. Bueno, es un missatge d'ànim, de força, de... Que tots aquells que van darrere de mi puguen anar i que puguen passar-me tranquil·lament. Molt bé.
Pues gràcies per la teva participació, perquè jo crec que gent com tu fa que esta cursa, esta mitja marató, siga més especial encara. I a vosaltres per la vostra llavor. Gràcies. Bona vesprada ja. Nosaltres estem en directe i estem a punt d'acabar ja, perquè són pocs els participants que falten per passar en este punt de meta. José Vicenç, estic farté de tu amb el bona vesprada, he de dir-te-ho, eh? Així no t'ho dic de clar. Bueno, jo crec que ja portem 2 hores i quart de mitja marató, més l'estoneta que hem estat abans fent la prèvia. Jo crec que és moment de començar a treure la conclusió, dir des de la part de l'organització del Club de Correr el Garbí com has viscut esta mitja marató de Gandia, 10K Ciutat de Gandia. Jo crec que tot un èxit, no, David? Pense que sí. De totes maneres, continuem escoltant els corredors i corredores, perquè en realitat és l'opinió d'ells i d'elles és la més important. Si hem comès alguna errada, demanem disculpes. Si hem fet alguna cosa bé, doncs també agraïm el que ens han comentat, fins i tot així en directe en el plató, que se'n donen les gràcies perquè s'ha semblat molt bé. Aleshores, només convidar a tots i totes per als anys següents a que vinguin i fem d'aquesta probablement una de les millors mitges maratons de tot el País Valencià. Així és. La veritat és que estem segurs que si no és la millor, està en el top 3 de les millors mitges maratons de la comarca segur, del País Valencià, de tota la comunitat. Estem segurs que així és. Jo aposto perquè siga la millor. Com deia, 2 hores 17 minuts és el que portem ara mateixa. Continuen entrant ja un goteig xicotet de gent disfrutant d'esta mitja marató. Encara quedarà algú per creuar la meta. Tots són benvinguts a esta mitja marató. I bueno, jo crec que el millor que podem fer és deixar-los tranquils ja, perquè ja hem tingut un rato, una estoneta pesaets amb ells, però no, disfrutant molt. Moltíssimes gràcies a tots per haver estat ahí, moltíssimes gràcies a tot l'equip tècnic, sense ells no seria possible, Toni, Paco, Estrugo, Jordi, a José Vicenç, als que han pogut estar, als que no han pogut estar també perquè ho han intentat, a tu, David, moltíssimes gràcies per un any més ser la Wikipedia d'esta mitja marató, moltíssimes gràcies. Wikipedia, no. Moltes gràcies des del Club de Correr Garbí i l'organització a vosaltres, a tot l'equip, perquè formeu part d'aquesta gran família. Moltes gràcies. Sí, simplement dir-los que durant tota la setmana ens farem ressò de tot el que ha passat en esta mitja marató, també amb els nostres companys d'este grup mediate, com és el grup Radio Gandia, des de la SER, des de SER Deportivos, parlarem amb els guanyadors, parlarem amb els protagonistes i traurem conclusions d'esta mitja marató de Gandia. Són, no sé exactament quina hora és ara, són al voltant de les 12:10, portem 2 hores i 18 minuts de cursa. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres i per a tots els que vulguin veure, no es preocupen, que repetirem esta mitja marató en Telesafor. En mitja horeta, més o menys, en 30 minutets, tornarem a posar íntegrament la mitja marató perquè tots els que han passat per ací pues es puguen veure i es puguen sentir també protagonistes d'esta mitja marató. Moltes gràcies per estar ahí, moltes gràcies, David, i com sempre, ens veurem segur en la 26a edició de la mitja marató. Adeu i fins una altra. Però en realitat no és més que gaudir de les xicotetes coses que et donen la vida. Tot el temps buscant la felicitat i potser és ella la que ha de trobar-te. Cuida el que estimes per gaudir del que vols. No és el que dones, és el que reps. Obra social Caixa Ontinyent. Workaholic. A ti también te lo han dicho, ¿verdad? O eso de no hagas spoiler. Nos pasamos la vida inventando nombres. Está lo de la vida slow, lo de tener flow y eso de hacer match, sea lo que sea. Le ponemos un nombre a cada cosa, pero lo importante es lo que cada cosa es para ti. Nuevo Audi Q3 Sportback. Llámalo como quieras. Caixa Ontinyent i Gandia Motors han patrocinat la mitja marató Ciutat de Gandia.
Thank you.